Hola? Això va, sí. Bé, doncs, bona tarda, bon vespre a tothom. És aquella hora que no se sap ben bé quina hora és, en un dia fred com avui, que amenaça neu, i tanmateix aquesta assistència tan gran que agraïm molt cordialment. Sigueu, doncs, benvinguts en aquest acte inaugural del cicle de debats Què vol dir ser mestre avui? El compromís ètic del professorat a debat. Com sabeu, aquesta és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica que només és possible gràcies al fet que diu tant a favor de la nostra televisió pública, que és que ahir TV3 va començar a emetre aquesta sèrie Mestres, que a hores d'ara ja podem anunciar que ahir va ser un èxit. Ens en parlarà la Fúlvia tot seguit, la directora de Mestres, amb un 20% de quota de pantalla, amb 770.000... No, 672.000. 672.000 espectadors, a 10:45 de la nit i durant 50 minuts, que això sol ja diu molt de la qualitat del programa, de l'expectació i de, en fi, ja sabem, de l'emoció que hi han posat, una cosa molt pròpia del Departament de Nous Formats de TV3, dirigit pel Miquel García, que és aquí, que són uns mestres de fer aquestes coses. En fi, aquesta missió, doncs, que durant 10 setmanes s'anirà fent, i nosaltres l'endemà, els dimecres, a diferents punts de la geografia catalana, a 10 ciutats, anirem fent una rèplica, uns debats molt vinculats a la missió dels capítols, perquè versaran sobre els temes que tracten. Avui mateix comencem amb aquest marc general del cicle de debats, què vol dir ser mestres, què vol dir ser mestre, i ho farem d'una forma que ens complau molt, amb un diàleg que donarà molt de sí, de la Mònica Terribas amb en Jaume Cela, que ens honoren de poder obrir el cicle amb aquest plat tan fort, i els agraïm molt que siguin aquí. Faig notar que en aquest acte, que aquí ja som més de 300 persones entre la sala i la junta que ha calgut habilitar, pretenem que tot plegat vagi més enllà dels debats presencials, i que hem fet un experiment, que és que tot això s'està emetent en directe, hores d'ara, en streaming, per internet, a partir del blog semestreavui.cat, i ja sabem que ja hi ha, hores d'ara, ens ho deien, prop d'un parell de centenars de persones que hi han punxat en aquesta missió. O sigui que, com s'acostuma a dir, saludem els de casa i els de les escoles i tothom que ens estigui seguint. Tot això per dir-vos que ens ha semblat que la missió de Mestres és una gran ocasió per fer aquests debats, per parlar en veu alta d'una professió tan notable, tan decisiva, tan de tot com és la del magisteri, la dels mestres, i ens sembla que és ben oportú de tractar el tema amb tota la seva intensitat i al voltant dels valors de la tasca d'educar i dels dilemes ètics i de tot plegat que una feina que tracta amb persones i amb canalla i amb joves doncs té, i de fer aquesta mirada a fons. Dèiem ja tot això, i que es pot seguir per internet. Hem pretès estendre'l molt intensament a tot el país, i després d'aquest primer diàleg, la setmana que ve anem a Tortosa, la següent a Manresa, a Lleida, a Mataró, a Reus, a Girona, a Igualada, a la Seu d'Urgell i a Vic, que aquesta serà una setmana després de les emissions, que la darrera, si el futbol no ho encalla, ha de ser per Setmana Santa, tenim entès, i el darrer debat serà l'11 d'abril a Vic. Bé, el format dels debats, el d'avui és diferent, perquè hi haurà ara una mica de presentació del cicle per part de les entitats convocants, per part de la Fúlvia presentant-nos la sèrie. Nosaltres hem pretès que
siguin els mestres, que reflexionen sobre ells mateixos, la comunitat educativa, i tot de persones que, sense ser mestres, han reflexionat abastament sobre, sobre temes educatius, i és per això que el format habitual dels altres debats partirà d'una ponència breu per emmarcar una mica de persones que han reflexionat sobre l'educació que no són mestres, i així, al costat d'aquesta vintena llarga de persones que participaran directament a les taules, esperem que moltes d'altres en el públic i amb tots aquests ginys tecnològics que hem habilitat a través del Facebook i del Twitter i del mateix blog, doncs aquí tindrem les ponències d'en Joan Manel del Pozo, professor de filosofia, de la psicòloga i pedagoga Maria Jesús Comelles, del mestre Joan Domènech, del periodista Carles Capdevila, de l'antropòloga Marta Casas, del doctor en filosofia i ciències socials Àngel Castinyeira, el catedràtic de teoria de l'educació Miquel Martínez, el biòleg i mestre Jordi Carmona i el sociòleg Salvador Cardús. Això, juntament amb una implicació molt potent en cadascun dels debats de les entitats pròpies del moviment de renovació pedagògica d'aquells territoris i algunes altres entitats, com en el cas de Girona, de la Fundació Sergi, Servei de Pedagogia... veiem com ho diem? Ara he fallat. La Fundació Sergi, Servei d'Educació i Pedagogia Social. S'ha acabat per aquí, disculpeu. Bé, doncs, al paral, això seria tot abans de donar pas al plat fort que ens espera de Jaume Cela i la Mònica Terribas, i ara tot seguit en la Fúlvia Nicolàs, en primer terme, en Raül Manzano del Moviment de Renovació Pedagògica i l'Ismael Palacín, director de la Fundació Bofill, ens amplien una mica més el tema. Fúlvia, tu tens micro. Mira, se sent això? Sí. Bueno, em permetreu que comenci dient que he vist algunes cares conegudes i que això ens fa molt feliç a mi i als alguns companys d'equip, que n'hi ha uns quants escampats per aquí, perquè que us hagin quedat ganes de tornar a veure'ns després de la feina que us hem donat i després d'haver vist el programa, suposo que és com un regal. No? Ahir el devíeu veure molts de vosaltres el programa, suposem. Si no, no ens podem explicar que el veigués tanta gent, perquè el vam veure, com deia abans el Vicenç, 672.000 persones, això és molta gent, per l'hora que era, sobretot. No? I per tant, jo crec que potser no cal explicar-lo gaire, sinó explicar una mica per què l'hem fet i què volíem aconseguir. I si ho hem aconseguit o no, doncs ja ens ho direu. Però us demanem una cosa que us volíem demanar, era que us esperéssiu una mica, que està bé, dir què sembla i tot això, però estaria bé esperar 3 o 4 capítols per poder-vos fer una idea ben bé de com funciona aquest programa, perquè avui inclús hi ha hagut gent que ens ha dit «Ai, ja està, doncs hi havia molts temes que no sortien, no?». Dius «No, no, és que ja són 10 capítols, de 50 minuts». Es parla de moltes coses i el to no és sempre el mateix. No? El programa d'ahir era fàcil, perquè clar, parlar de l'amor per la feina, parlar de la vocació, parlar de les vivències que provoca aquesta feina que són tan personals, és fàcil relativament. No? I és fàcil que quedi agraït, que quedi bonic, que quedi dolç. No? Gent deia que quedava ensucrat. Bueno, és que quan la gent parla dels sentiments més personals i d'una cosa que t'estimes tant com la feina pròpia, a vegades queda com una mica ensucrat. No, no era la nostra intenció, però és veritat, no? És una vivència molt íntima. Els pròxims capítols són diferents. No? En el segon es parla de l'èxit i el fracàs, en el tercer es parla de la convivència i la disciplina, en el quart es parla de com aprenem. Vull dir que ja és diferent, ja no seran tan ensucrats, potser no seran tan bonics, però segur que són molt més interessants, si més no per vosaltres, perquè un dubte que tenim és si a la població en general li pot interessar tant això o no. Bueno, jo crec que sí. Us deia, fer el primer ha sigut molt fàcil, perquè és molt fàcil recollir aquesta mena de vivències de la gent i és bonic necessàriament, però el que no ha sigut tan fàcil és mostrar com treballeu i detectar, saber de què parlar, perquè nosaltres no som experts, som periodistes, no en tenim ni idees. Tenim idea a nivell usuaris, perquè som exalumnes i som pares d'alumnes. Pràcticament tot l'equip podíem fer una AMPA petitona, tots nosaltres junts, no? Però no som experts en pedagogia, ni en escola, ni en res per l'estil. I clar, per nosaltres era una mica difícil, per més que ens documentéssim, detectar quins temes us preocupen més, quins ens han de preocupar a nosaltres, trobar el fil, no? Tantes idees i tantes propostes com hem sentit per explicar com treballeu, no ha sigut molt fàcil i és possible que amb algunes coses ens haguem equivocat i a més us agrairem molt que ens ho digueu.
perquè és difícil equivocar-se quan li preguntes a la gent per què treballa, però el millor quan li preguntes a la gent de quina manera es pot resoldre el tema del fracàs o de quina manera es pot avaluar millor, doncs és més complicat. I nosaltres ens deixem coses, pot ser que ens haguem deixat coses. Sí que la idea... Bueno, vam començar a preparar aquesta sèrie, que se'ns va acudir a nosaltres se'ns va acudir, no se li va acudir a ningú més. Vam preguntar-nos si era el millor moment o no era el millor moment. Fa més d'un any, per tant, no, diguéssim, no era el moment d'ara, i ni ens podíem imaginar, igual que segur que vosaltres tampoc us podíeu imaginar, la que cauria en aquest moment. Ja es veia que les coses no anaven molt bé, però encara no es podien imaginar. Però sí que veiem que el món de l'educació, com que ja fa molts anys que és complicadet, doncs ens preguntàvem com podríem explicar això, i teníem molta por de que el que és urgent es mengés el que és important. Nosaltres volíem explicar moltes coses, tenim la sensació que s'havia parlat molt poc del món de l'educació des del punt de vista dels mestres, i ens feia molta por que els temes més puntuals o més presents es mengessin tot el cos enorme de coses que no hem pogut aprendre de vosaltres pràcticament mai, perquè quan se sent parlar d'educació els que parlen solen ser experts que no trepitgen l'aula cada dia, diguéssim, o que fa molt temps que no l'han trepitjada, i després gent de tota mena, diguéssim, no? Des de sociòlegs, que és fantàstic, fins a periodistes de política, o fins a actors, o fins a qui sigui, no? En el debat de l'educació hi entra tothom, i això segur que és fantàstic perquè ens pertany a tots, però sempre hi trobes a faltar la veu dels mestres moltes vegades, no? Nosaltres pensàvem que no la sentim gaire sovint, i justament tots aquests problemes grossos dels que es parla a la ràdio i a la tele i als mitjans i en els debats i als parlaments, sou vosaltres els que us trobeu cada dia davant, no? I que els hi poseu nom i cognom, i que quan es parla de fracàs, doncs segur que cada un de vosaltres pensa en els alumnes que ha tingut, no? I quan es parla d'aprendre per competències, sap exactament què els hi està ensenyant als seus alumnes i per què els hi està ensenyant i com els hi està ensenyant, no? I quan es parla de disciplina o de les tarimes i els uniformes i el parlar de vostè, tots teniu experiències i opinions molt clares i, a més, cimentades amb la vida diària, no? I és això el que volíem sentir, no? L'opinió del qui li pot posar noms i cognoms i s'imagina una cara cada cop que parla d'un tema d'aquests. Bueno, ens vam posar a contactar amb escoles i a contactar amb mestres, i no sabent una mica què ens trobaríem, perquè també pensàvem, igual ara ens diuen esteu aquí per rentar la cara d'algú, esteu aquí per fer una operació d'imatge, esteu... I no, és que no ens ho han dit ni una sola vegada quan hem anat a una escola i quan hem demanat a un mestre que vingués a parlar amb nosaltres. Mai. Bueno, sembla increïble, jo encara no m'ho crec. No ens ho han dit mai. Vingueu, què voleu veure? Què voleu? On te voleu entrar? A quina aula voleu entrar? A quina classe voleu entrar? Què voleu que us digui? A quina hora voleu que vingui? Brutal. Es detectaven tantes ganes de parlar i d'explicar-se, i tothom ens deia que era tan bona idea que és lleig que ho digui, però era nostra, insisteixo. bueno, que de seguida vam pensar que potser sí que anàvem bé, no? Que potser sí, si hi havia tantes ganes d'explicar-se, si hi havia tantes ganes de deixar-nos entrar a les aules, si hi havia tantes ganes de dir la vostra, no? I tothom deia, és que és veritat, és que mai podem dir la nostra, doncs potser sí que hem encertat i hem fet... Bueno, us volia donar les gràcies a tots per la part que us toca, no sé, per les escoles que coneixeu, pels mestres que coneixeu, per vosaltres mateixos si heu sortit, per haver-nos rebut tan bé, i ho sentim molt, pel que no hem fet, pel que no podrà sortir, pel que no hi cabia, perquè és que realment, clar, ha sigut aclaparador, no? Vull dir, vam començar a buscar nosaltres i ens han acabat buscant a nosaltres, no? I cada dia dient-nos, nosaltres aquí fem una experiència així, aquí tenim una aula no sé com, aquest mestre és molt interessant, clar, és que no, ja no hi podíem arribar, però, bueno, tenim aquesta percepció, no? Que hem ensopegat amb una necessitat vital del vostre col·lectiu, que era explicar-se, no? Més que ser reivindicats o més que ser aplaudits, poder-se explicar i dir la seva, i bueno, hem tingut molta sort perquè ha coincidit la nostra disposició a fer-ho amb la vostra a parlar. Què més? No, bueno, això, l'objectiu era sentir la veu dels mestres, que no és per vendre-us l'article, però... Clar, és a qui coneixem els pares són els mestres, no? Els mestres dels nostres fills, els que ens donen bones notícies, males notícies. I clar, sabem la importància que té un mestre concret
o un equip docent, també, una escola a la vida d'un nen, la que ha tingut a la nostra i la que ha tingut a la dels nostres fills, no? I clar, ens interessa saber com resoleu cada dia a l'aula els problemes aquests grossos, no? Quan hi ha problemes de convivència, quan hi ha problemes d'integració, quan hi ha... Com ho feu? Com ho feu de... no com es diu que s'ha de fer o com es pensa algú que s'hauria de fer, sinó com ho feu vosaltres, no? Perquè cada dia tots aquests problemes els resoleu. Això ens n'hem donat compte, no? Es diu que està molt malament o que és molt complicat, però és que realment a les aules cada dia es fan miracles, tal com hem vist nosaltres, no? I cada dia hi ha algú que resol un problema, hi ha algú que li pregunta a un company, tu com ho fas? Bueno, no sé, ha canviat la nostra percepció dels mestres i no és per fer-vos a la pilota, ha canviat bastant, bastant, bastant. Sabem que hi ha molta gent que pensa que hem donat una visió molt idílica de l'escola i nosaltres pensem que és absolutament realista, passa que el que heu vist fins ara no és... tota la sèrie. La sèrie té 10 capítols i amb 10 capítols hi surten moltes més coses que les que van sortir ahir. No és tan idíl·lica, perquè si es parla de solucions és perquè hi ha problemes i es parla molt dels problemes, també. Potser no es parla dels problemes puntuals del tant per cent concret que es pot retallar o que no, però es parla de problemes estructurals que potser són molt més grossos encara, no? I se'n parla molt. Sí que és idíl·lic, bueno, hi ha gent que ho ha dit, clar, on estan els mals mestres, on estan els mestres que no són responsables, on estan els que no es comprometen, on estan els mestres bordes, doncs evidentment no estan en el programa perquè és que ja no se'ns ha acudit demanar-los-hi, no? Vull dir, nosaltres buscàvem, clar, no volem dir que no n'hi hagi, que tots, bueno, tots hem anat a l'escola, eh? Vull dir que... no us enfadeu ara. No, vull dir que clar, nosaltres buscàvem mestres que ens poguessin explicar coses, diguéssim, rellevants i pertinents sobre la seva feina, no? Mestres que, evidentment, que s'expliquessin bé i que tinguessin coses a dir i una experiència per donar, però que ens diguessin coses realment que estessin funcionant, però no que fossin superexperts o que fossin tots directors, que també en tenim, de directors bastants, sinó que realment estiguessin fent coses que valgués la pena i, clar, són... ei, són bons mestres, no? Ens va fer la sensació. I si surten i fa el joc, al veure'ls tots junts, la gent diu, aquests no són com els de la meva escola, doncs pues és veritat, tampoc són com els de la meva, per desgràcia. Però n'hi ha molts, és que n'hi ha molts. I això és una altra de les coses que ens han cridat molt l'atenció, que n'hi ha molts, que a cada escola n'hi ha un o n'hi ha més d'un i que es belluguen coses i tot el que es belluga sempre és perquè hi ha un mestre o un equip al darrere que ho està sacsejant i que ho està bellugant. I em semblava que això valia la pena perquè si volíem fer un programa en positiu... En positiu no era fer-ho idíl·lic, en positiu era ensenyar gent que dona solucions als problemes reals que existeixen i que no s'amaguen i que no amaguem tampoc en cap moment. I ja està, només us volia donar les gràcies perquè ens ho ha posat però molt, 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 molt fàcil. Gràcies. Jo crec que no puc començar les meves paraules sense felicitar a la Fúlvia, al seu equip, al Miquel, al seu equip, a la Televisió de Catalunya, a l'igual que vaig dir el dia de la roda de premsa de presentació del programa, que s'havia d'agrair també aquesta iniciativa i que s'hagi fet amb aquesta sensibilitat, no? És per la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica un plaer poder iniciar aquest cicle de debats que vol dir semestre avui, que van al voltant del compromís ètic del professorat i van en relació també amb la sèrie Mestres de TV3. Quan a finals de maig des de la Federació presentàvem el fruit del treball d'aquests dos darrers anys, vam dir que aquest compromís ètic el volíem oferir al país, no? Consideràvem que havíem recorregut un camí de reflexió i debat de moltes persones, al voltant d'un miler. A través hi van col·laborar 21 moviments de renovació pedagògica i àmbits de treball de la Federació. Van fer 6 jornades territorials arreu de Catalunya i va participar gent de centres educatius, d'universitats, estudiants de mestre i experts en ètica i en educació. El va promoure un petit nucli de mestres, un petit nucli impulsor, que teníem seu a Vic i el vam anar construint des que es va generar l'any 2009. També aquí creiem que és just recordar que sense el suport d'una sèrie d'entitats això no hauria estat possible, no? Les veureu al darrere del compromís ètic que us han repartit, però m'agradaria recordar la Fundació Propedagògic, que tenim els representants aquí davant,
la cooperativa Bacus, l'Observatori Internacional de la Professió Docent i la mateixa Fundació Bofill. Però sobretot el que volíem fer és valorar la generositat de les moltes persones que van participar en aquests debats i que ens van aportar el seu pensament, les seves idees i les seves vivències. El document, ja us he dit, el teniu a mans, el podreu llegir perquè és un document breu, de 8 pàgines, però creiem que recull tots aquells elements essencials de l'ètica en la nostra professió. També hem dit des del primer moment que no és un document que volem que sigui tancat i prescriptiu, sinó que, ans al contrari, el volem obert i dinàmic. Per això té molt sentit que el posem a debat conjuntament amb el programa, amb la sèrie Mestres de TV3. De ben segur que aquests 10 debats que farem serviran per aprofundir-hi i per enriquir-lo. El compromís ètic del professorat ha estat una extraordinària oportunitat per parlar molt a fons de la nostra feina en relació amb l'alumnat, amb les famílies, amb el professorat, amb el centre educatiu, el seu entorn, amb altres professionals i amb la societat en general. Hem vist que les temàtiques que planteja la sèrie Mestres TV3 i que us ha comentat ara la Fúlvia tenen una complementarietat de contingut que han permès organitzar aquest cicle de debats. A més, hi ha una sèrie d'elements remarcables que són comuns, crec, entre la sèrie i el compromís ètic. El primer és la intencionalitat de donar veu. Tots dos projectes acaben sent polifònics, apareixen la veu de molts mestres diferents. També es posa al davant de la professió en si mateixa el seu exercici, el fer de mestre, ho ha explicat molt bé la Fulvia abans. I després, la mirada educativa que transmet el compromís ètic i la sèrie Mestres de TV3, que malgrat que parli del professorat, se centra molt en la infància, l'adolescència i la seva educació, veient l'alumnat com a veritable protagonista actiu dintre del seu procés formatiu. També ho ha dit la Fúlvia, que estem en moments complicats i pensem que el compromís per l'educació hauria de ser triple. Hi ha d'haver un compromís professional, un compromís ètic, però també dèiem l'altre dia que la sèrie pot ser una gran oportunitat perquè hi hagi un compromís social més gran per l'educació, però també fa falta un compromís polític. Res més que agrair a la Fundació Bofill i a TV3 aquesta col·laboració que hem pogut fer, que ha sigut molt plaent, a totes i tots els ponents que participaran, en especial avui a la Mònica i al Jaume, també agrair la vostra presència generosa aquesta tarda, a totes les persones que ens segueixin a la xarxa. La veritat és que desitgem que aquest projecte sigui realment profitós per tothom i per l'educació del país. Moltes gràcies. Bé, gràcies a totes, a tots els que heu vingut aquest vespre, gràcies al Raül i la Fúlvia. Jo intentaré ser molt breu per donar pas ràpid a jo penso, el que serà una ocasió que tots disfrutarem molt, el diàleg de la Mònica amb el Jaume. Només 4 flaixos de per què és important aquest conjunt de debats que farem. Avui la societat n'esperem molt, més que mai segurament, de l'educació. I per tant també n'esperem molt dels mestres. Però què en queda de l'educació si li traiem tots els artificis, tota l'enginyeria pròpia de qualsevol professió, si li traiem allò, recursos, edificis, programacions, competències? Segurament en queda un alumne que té necessitat i ganes d'aprendre i un mestre, un professional que està compromès amb el repte de veure com es pot fer això. La Fundació sabeu que organitzem desenes de debats, de seminaris, de recerques amb molts professionals, amb molts mestres, amb altres experts de l'educació sobre desigualtats en l'educació, factors claus, excel·lència, i al final realment sempre la pedra, no?, a la que arribem a picar després d'excavar té molt a veure amb el factor clau que seria el més poderós, no?, que és el talent i el compromís dels professionals, perquè al final en educació són persones que treballem en persones. El Francesc Carbonell, un mestre que molts coneixeu i que ens ha portat molt, com molts altres, a la casa, diu la frase aquella de que un bon mestre en el moment oportú pot canviar la vida d'una persona.
i pot canviar el destí realment d'una persona. I això no és una cosa que passi de tant en tant o que hagi passat una vegada, això és una cosa que passa cada dia, que ens ha passat a moltíssims dels que estem en aquesta sala i que es respirava en el primer capítol d'ahir. Estava permanentment aquest ànim, no?, de dir algú, la mirada d'algú, les expectatives que em va projectar, allò que em va suggerir, aquella porta, aquella finestra que em va obrir, va canviar la meva professió, la meva manera de mirar-me a mi mateix, no?, la forma d'entendre els altres o d'entendre el món. I en el món d'avui, a la societat del coneixement, a la societat de la informació, això encara passarà més. I a la societat, anem a dir, menys institucional, on la família no és l'únic focus, la societat líquida, la societat de la incertesa, el coneixement, l'educació i el paper dels mestres, el valor inclús exemplar, no?, del mestre encara arriba a ser molt poderós. En aquests temps que estem, de reformes, de gestió, de currículums, de retallades també, pensem que reivindicar la identitat professional, el valor del compromís i els valors ètics que estan a darrere de totes les pràctiques educatives i de tota la tecnologia que fem servir és més important que mai. I per això, quan vam veure tota la feina enorme que havia fet la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica i encara més l'enfocament de la sèrie mestres, vam pensar que estem tocant la pedra dura. Parlar de compromís vol dir parlar, anem a dir, d'allò que fa que l'educació sigui útil per la societat, d'una educació que mira la societat. Vol dir parlar d'allò, d'una educació que s'orienta molt a qui realment s'ha d'orientar, que és al final l'alumne, no?, la persona, l'infant. Vol dir que és la base al final del reconeixement. No? Sempre parlem de estar prou reconegut, els mestres estan menys, no? Els metges també diuen nosaltres potser menys, però en tot cas, si hem de fer reconèixer una professió, primer s'ha de reconèixer a si mateixa, ha de tenir identitat, no?, i una identitat quan més forta, millor. Jo penso que amb emoció agraïm molt la feina que ha fet TV3, la força, la sensibilitat del programa, i en aquest sentit allò tenim la televisió que ens mereixem i la que ens hauríem de mereixer. No? És un mirall en el que molts cops, com aquest programa, surt el millor de nosaltres, i no el millor de nosaltres allò arreglat amb Photoshop, sinó allò que dius que és el millor de mi, em fa millor i em torno millor quan m'hi miro, oi? Perquè realment m'amplifica allò que és fort en mi, que realment vull que sigui més fort. També un agraïment enorme a tots els que durant anys ens heu ensenyat en els seminaris, en els grups de reflexió, tot el que hem après, ho hem après de vosaltres i dels moviments molt especialment, i de la seva constància, persistència, no? Diria pesadesa, però no és l'adjectiu adequat, no?, amb la seva fermesa de conviccions. I també, bé, està clar, també l'equip de persones de la Fundació, la Teresa Climent, el Vicent Renats, que han fet tota aquesta feina. Bé, només una mica de dir, de fet, què hauria de passar perquè quedem contents? Doncs el que hauria de passar en tot aquest cicle de debats és que aconseguíssim mobilitzar, no?, un debat a tota Catalunya, sobretot protagonitzat per mestres, sobre aquestes dimensions del compromís ètic. És a dir, el compromís està molt bé, no?, i ser un bon mestre està molt bé, però què vol dir això? Doncs en algun debat, per exemple, és treure el millor de cadascú. En un altre diem, doncs el compromís ètic d'un mestre o ser un bon mestre és saber implicar la família o implicar-se amb la família. No? En un altre lloc és reconèixer les diferències i les dificultats quan hi són. En un altre lloc és saber gestionar el clima, l'autoritat i el benestar dins d'una aula i dins d'una escola. Són compromisos molt forts amb coses realment molt, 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 molt importants. Per nostre, el que ens comprometem és a valorar totes les aportacions, a robar totes les idees que puguem, de les que ens podeu, a reformatejar-les i a retornar-les en una publicació, anem a dir, reconeixent qui les ha dit, i per tant ens preocuparem de fer unes relatories molt estrictes de cada debat en cada lloc. Només, és a dir, al final el que ens ha de preocupar és entendre i aprofundir una mica més de què va això del compromís i de ser un bon mestre, però sobretot també entendre de dir, bueno, i això que hi és, com es crea, com es fomenta, i pot créixer, no? O també, en negatiu, ho podríem espatllar, oi? Perquè igual que podem reconèixer que hi ha compromís, no?, perquè hi és, perquè sempre hi ha sigut, també podem pensar de dir, home, doncs segurament hi ha escoles, hi ha equips de mestres, hi ha directors, hi ha universitats, hi ha conselleries, hi ha televisions que ajuden a que hi hagi encara més compromís i més bons mestres i més compromís ètic. I potser també hi ha maneres de fer, no?, televisió i política i centres i tot plegat que potser el poden disminuir. Doncs el debat és dir, bueno, com el fomentem des del principi i com el fem créixer, perquè realment és un capital que no té preu. Moltes gràcies.
Bé, doncs, ara això sí. Bé, doncs, continuem això que dèiem amb el plat fort i anem per començar. I, en fi, la Mònica Terribas i en Jaume Cela entre nosaltres no necessiten cap mena de presentació, perquè són ben coneguts de tots. En Jaume Cela, un històric de l'ensenyament, de l'educació a Catalunya, primer en els moviments Rosa Sensat, on encara hi és, més de 20 anys de director i docent a l'Escola Bellaterra, autor de tota mena de llibres de literatura infantil i juvenil i de temàtica educativa i de mestres, i molt reconegut per tothom i instituït en la Creu de Sant Jordi de l'any 2008. Un autèntic referent dels mestres a Catalunya. Em sembla que ja ho ha escrit tot. Ahir, en la seva intervenció, va dir una cosa ben curiosa. Va dir, els veritables mestres són els nens, però això ja serà cosa de la Mònica. I va deixar parat. I, en fi, de la Mònica Terribas, què cal dir? De res? Aquesta periodista audaç com cap altra, amb criteri, foguejada a la televisió amb els equips d'en Joaquim Maria Puyal, mestre, veus? Que ens va fer gaudir tant amb la nit al dia, que encara enyorem, si no fos que li reconeixem que portant el timó de TV3 també hi guanyem molt. I tot això, i també tan reconeguda amb premis de periodisme, Nacional de Cultura, de la ciutat de Barcelona i tantes altres coses que ja estan. En fi, jo amb aquesta gent aquí al costat no podria pas fer res més que apartar-me, que és el que faré. L'altre dia quan en parlava em deia, jo no faré cap diàleg amb el Jaume Cela, diu, l'entrevistaré. Sort que algú va dir, bé, però tu quan parles ja parles llarg. Ah, sí. Sí que ho van dir. Va dir la consellera. La consellera va ser, oi? Sí. No ha vingut, no? Va. Això s'està gravant, eh? No, no pot tenir molt problema. Si ja s'ha pogut greu, no seria. Doncs això, doncs ja parlaràs llarg i a més et preguntarem una cosa. Però en tot cas, ja s'ho faran, aquesta gent. El que farem, com farem en cada debat, és fer presents de la mà de la sèrie els infants, adolescents i joves que són objecte de l'educació i dels mestres, perquè ells ja ens posaran a to, no caldrà que fem grans guions a partir del que ara veurem, que ja ho vau veure ahir, perquè segur que tots la vau veure i vam fer aquest 20% de xerp, però ho punxem de seguit, són 3 minuts i ens posem a to. Ah, bé, aprofito per dir que es veu que hi ha tanta participació, oi que sí? Aquí de tuits i de... Jo no sé, em sembla que ens enramparem amb tot aquest muntatge, però... Com és el teu mestre? Jo crec que a Miquel li agrada ser mestre, perquè em sembla que s'ho passa molt bé amb nosaltres. Aquests 2 anys ens ha ensenyat molt bé. No, jo crec que sabem fer moltes més coses, perquè ella, si no sabem una cosa, ens ho repeteix, ens ho repeteix, ens ho repeteix. Acostumi a si et despistes, no es crida, si només diu, per exemple, Mohamed, només així, tu ja estàs atent i comences a treballar. I m'agrada molt perquè, vull dir, et fa entendre la vida d'una manera diferent. Quan has fet els deures, a vegades li vas explicar, ho sento, però és que el gos se'n va menjar els deures o la meva germana me'ls va guixar. I aquell professor té confiança i tu li expliques i a vegades et creu. I això sempre està bé. Avui, per exemple, hem portat cireres i ell l'ha d'aprovar i ha dit, si han d'estar enverinades me les menjo totes jo abans que vosaltres, o sigui que ens estima molt. Per ser professor t'han d'agradar els nens. I aquí hi ha algun professor que jo crec que no li agraden molt els nens. I els hi costa més explicar. Jo crec que professors hi naix. Perquè conec professors aquí a l'ESO
intenten guanyar-se el respecte, però no ho aconsegueixen. L'únic que aconsegueixen és ficar-te nerviós a tu i ficar-se nerviós a ells. A primera vista ja veus si aquest professor ve aquí a cobrar o ve aquí a fer la seva feina, si li agrada. És una bona feina? Però quasi tots els nens volen ser policia i totes les nenes, mestre. És una feina, potser, no és el gran prestigi que té un metge o té un pilot de Fórmula 1 o un pilot d'avió, però està valorada, perquè és difícil tindre que aguantar, per exemple, 8 hores a tantes persones alhora. T'hi poses a pensar-hi i dius, ostres, aquests que són professors, que tenen una professió que no és gaire prestigiosa, són els que ens estan ensenyant a nosaltres i que quan siguem grans, gràcies a ells, nosaltres arribarem a ser el que vulguem ser. Però crec que és massa difícil ser mestre. El professor perfecte sap quan s'ha de treballar i quan s'ha de fer la broma. Doncs que et faci riure i que també sigui dur amb tu perquè et puguis aprovar i tot, però que no es passi tampoc, perquè si crides molt però no serveix de res el crit que fots. Els que parlen de tu a tu està bé, però pot arribar un punt que tu dius, hòstia, però si tu i jo ens parlem molt bé, però a mi m'has suspès. Al meu tutor normalment no li dic les meves coses personals, a menys de, per exemple, que se m'hagi mort un avi i estigui trist, llavors sí que li he d'explicar perquè si estic a la classe així mig plorant, doncs no puc estar sempre així i ho he de dir. Jo crec que una de les pitjors coses que es pot fer un mestre és deixar en ridícula un alumne davant de la classe, que el comença a cridar, llavors aquell alumne es derrumba la pissarra, davant de la pissarra de peu amb tots els companys mirant-lo. Hi ha professors que t'imposen tant respecte que en casa, encara que una cosa no t'agrada, has d'estar superpendent perquè si no, fa por. Hi ha professors que fan por. Molt bé, doncs escolta, jo us deixo la paraula. Ara això és la nit al dia, només no. Falta que aquelles cadires que rodaven fa nosa. No, està bé, però està bé. Una cosa, Mònica, t'hem sentit dir, parlant d'educació, parlant de mestres, una cosa que ens sembla que sintonitza amb una cosa que diem en el llibret, que diem, ens hem volgut acollir una frase molt senzilla per despullar l'ofici de mestre de tota altra consideració, amb allò de el bon mestre sota un arbre fa escola, i a tu t'havíem sentit dir, és més important l'esperit que les cadires, la implicació que els ordinadors, la dedicació a les instal·lacions i l'estima que l'excel·lència. Ja sabem per on vas, però ens agradaria que ens ho acabessis de dir. I s'ho han pres al peu de la lletra i encara ens trauran els ordinadors i tot. No, això no és broma, eh? És una broma. No. És veritat, deixeu-me dir una cosa, però abans de començar. Jo crec que la vida, aquesta actitud de ser alumne, si tens la sort que has tingut mestres, la conserves sempre. I jo considero que jo he tingut molta, molta, molta sort a la vida, perquè això dels mestres, al final, té moltes formes, no? Jo els he tingut a casa, amb els pares i amb els germans, que són mestres d'actituds i de valors i d'un munt de coses. Mestres a l'escola, jo anava a l'escola 26 de gener, és a dir, 26 d'enero, l'escola municipal de Barcelona, que després va passar a dir-se Arquiris, escola Arquiris, li va canviar el nom al Xavier Urtiaga, un professor magnífic que vaig tenir entre nosaltres. Després vaig anar a Menéndez Pelayo, a l'institut, i allà també vaig tenir molts mestres. És a dir, que si a mi m'haguéssiu fet fer Fulvia on estàs, el programa aquest de retrobar-me amb mestres, hauria de tenir una feinada de por per triar-ne un, perquè al final tens la sort que la universitat també en tens, i quan vaig fer el doctorat també, i quan la professió, doncs moltíssims, amb el Puyal, com recordava, i altra gent, i ara fins i tot. I arribo un dia a l'escola que li tocava al meu fill, de mare, m'estreno de mare, i em trobo el Jaume Cela de director de l'escola. No? I per tant, indirectament, sense adonar-se'n, ell i tots els mestres de l'escoleta em fan de mestre de mare. No? Perquè jo era una mare que necessitava ser alumna, no? I necessito ser alumna cada dia.
Per tant, cada matí compartia amb el Jaume converses que ell, sense adonar-se'n, doncs van ajudar a ser mare durant els anys que el meu fill va ser a l'escola. I jo aprofito per dir-ho, perquè hi ha molts pares que deleguem molt en els mestres la nostra feina de pares i no ens n'adonem de com ens ajuden a tirar endavant això que és tan difícil, que és criar persones excepcionals, personetes excepcionals. No? O sigui que gràcies, Jaume, perquè ara ja no tinc de director d'escola. Ni jo de mare. No em portava tan malament, tampoc. No, la veritat és que no. Arribava tard. El que passa que el primer dia que vas venir al despatx per dir que en tenia el teu fill, jo quan vaig marxar vaig dir, mare de Déu, la que ens caurà a sobre tenint el fill de la Mònica Terribas. Però va ser un pensament, res. Sí, el tema era el meu fill. El tema era el teu fill. Però la primera conversa la vaig tenir amb tu. La veritat és que tots dos som pares, jo mare i tu pare, de dues persones molt excepcionals. Francament, jo l'una que conec, que és un dels teus fills. Però això de ser mestre, Jaume, quin dia te n'adones que és una vocació? O te n'adones quan ja estàs fent de mestre a les aules? Perquè és veritat el que deia la Fúlvia, que la mirada és una mica idíl·lica en aquest primer episodi, senzillament perquè és un episodi sobre una cosa brutal, que és la vocació de mestre, no? Però la vocació, oi que es pot adquirir mentre estàs a l'aula? No tothom ha de néixer amb la vocació de ser mestre, no? Jo celebro que em facis aquesta pregunta, perquè me l'havia preparat molt. Perquè pensava a veure com anirà. Jo el primer que vull dir és que, primer de tot, vull preguntar al públic si vaig pentinat. Perquè ahir, quan he arribat a l'escola, avui, la majoria de mestres no m'han dit quines intervencions tan bones que vas fer, sinó m'han dit, escolta, no anaves pentinat. I avui he intentat pentinar-me. Suposo que ho he aconseguit. Bastant. A veure, si parlo pel meu cas concret, jo vaig entrar a fer de mestre, primer de tot, amb un desvergonyiment total i sense pensar que jo seria mestre en ma vida. Per tant, jo, la meva primera entrada al món de l'ensenyament va ser... Jo era monitor d'un grup de nens, i que em perdoni la meva estimada amiga Ana Fernández, però mestre de l'escola, he de parlar del camp de la bota, és que ella sempre em diu, tot el dia estàs amb el camp de la bota. Doncs vaig entrar a treballar al camp de la bota, em van proposar si volia fer de mestre, perquè amb els nanos que portàvem els caps de setmana, hi havia un casal, doncs més o menys me n'en sortia. Jo treballava de tenedor de libros al Banco Vitalicio d'Espanya, que és una casa d'assegurances que està aquí a Passeig de Gràcia, que encara hi és. I doncs jo em pensava que jo com una mica sabia de les quatre regles i no feia falta d'ortografia, ja vaig entrar de... No vaig entrar de botones, vaig entrar d'auxiliar de segona. A casa molt respongui content. La pregunta que li he fet, senyor Cela. Sí, per tant, en el dir, meu... A veure, a la consellera he de dir, no sé qui s'enrotlla no, més. Vull dir, no, la consellera ja ho sap, que jo també em puc enrotllar. En quin moment es va adonar que tenia vocació de ser mestre, senyor Cela? Me n'adono cada dia, i cada dia me n'adono que també aquesta vocació em fa ser professional. Vull dir, a veure si ens sé explicar. Ja. La vocació és un impuls, és una crida, és una cosa que costa molt de racionalitzar. Les feines que són vocacionals, per entendre'ns, són feines que queden molt marcades perquè tu atens d'alguna manera les necessitats d'una persona. Tu necessites donar una resposta a unes persones que tenen necessitats. El que passa que després d'aquest impuls, la continuïtat d'aquest impuls es converteix en una professió. Per tant, jo la meva vocació de mestre la vaig redescobrint cada dia. I amb què la redescobreixo? Doncs una cosa, per exemple, és la relació amb els nens i nenes. Per això jo penso que allò que comentava abans Vicenç, veritable, i després amb l'equip de gent amb qui treballes. L'equip de gent amb qui treballes és un element clau perquè tu mantinguis aquesta vocació que en un moment donat et sorgeix. Però que jo, repeteixo, en el moment inicial de la meva professió no la tenia. Per no tenir, no tenia ni títol. I per no tenir, no tenia ni batxillerat. O sigui, no tenia res. Però es pot ser mestre sense tenir estudis, perquè hem tingut tots mestres segur que no han tingut estudis. Es pot ser. El que passa que un mestre, si vol realment continuar amb la professió, vull dir, com més preparat estigui...
amb coneixements didàctics i amb coneixements metodològics i amb coneixements de les matèries... No parlo de les escoles, parlo de la vida en general. No? Ah, no, no, el semestre no, hi ha gent que... Clar, el compromís, d'això que dèiem del compromís. Sí, no? És que el semestre, tu no pots dir jo soc mestre, és el deixeble que t'ho reconeix. Mm. És el deixeble que et ve i et diu un dia, escolta'm, jo, tu ets el meu mestre, i tu dius per què? I ells depenen a dir, perquè vas saber acollir la meva singularitat. Però això t'ho diuen molts anys després, no? Sí. És a dir, que ahir una de les definicions que jo penso que segur que va identificar més mestres és aquesta descripció o sentiment de deixar l'ànima a les aules, no? De buidar-vos, no? Sí. De deixar-ho tot, no? Deixes tot, te'n vas a casa i et retorna una miqueta. Però aquesta sensació d'haver traspassat, com deia el Roger, com aquesta cosa màgica, no? D'haver traspassat, no sempre t'arriba de seguida, t'arriba a vegades al cap dels anys, no? Aquest reconeixement del mestratge. Sí, i a vegades no t'arriba. A vegades no t'arriba mai. I a més jo penso que el mestre no ha d'esperar el reconeixement aquest. A mi m'agrada molt Jo m'agrada molt el cine, ja ho sabeu, m'agrada molt la imatge de la pel·lícula Cinema Paradiso, quan aquell senyor que és el que porta la màquina de cine li diu amb ell, escolta, marxa i no tornis, sí, no miris enrere, marxa, no tornis. I després, al cap d'uns anys, el noi ja ha convertit en una persona que ha triomfat, etcètera, etcètera, torna, li fa aquest reconeixement, ell ja és mort, però el mestre no espera que torni, però en el fons sí que esperem que se'ns reconegui, perquè no podem pensar que som gent totalment generosa, no, esperem el reconeixement del deixeble. I llavors aquesta pel·lícula és preciós, perquè el mestre aquest, que en principi li diu, que li fa de mestre, no és mestre, és el que passa a les pel·lícules, li diu, vés-te'n, quan torna ell li ha preparat la cinta amb tots els petons que li va tallar a la sala de cine. O sigui, en certa manera nosaltres necessitem ser reconeguts com a mestres. El que passa que no ho podem esperar-ho i menys exigir-ho. I una altra cosa, per què sempre tenim debats sobre ensenyar i educar i les diferències i el que és el traspàs del coneixement i el que és el traspàs dels valors? És a dir, fins a quin punt vosaltres, els mestres, per la posició que esteu a les escoles, heu d'acabar dedicant més temps a formar les persones, i en aquest moment això deu ser més així, i tu m'ho diràs perquè com que ja ets grandet o l'has vist evolucionar a l'escola, que no pas fa uns anys quan les famílies feien més balanç, no? Feien més equilibri. No? Home, jo crec que el famós debat entre si l'escola instrueix o l'escola educa, per mi és un debat fals. L'escola educa, i dins l'educació hi ha una cosa que en diem instrucció. Per què? Perquè no hi ha element instructiu que no es passi en un marc referencial de valors. Vull dir, per tant, el que va quedant és això. Quan diem l'educació, aquest traspàs que fem, per exemple, agafem qualsevol contingut, volem estudiar, jo què sé, qualsevol cosa, la resta portant. Doncs nosaltres, en el moment de que plantegem aquest contingut curricular, a l'escola normalment s'ensenya a restar portant, d'una manera o de l'altra, doncs bé, tot el que tu fas per acompanyar aquest procés instructiu d'aprendre aquest contingut, de saber restar portant, tot això, depèn del que facis, estàs tendint a potenciar un model de persona o no altre. Li pots dir a un nen, escolta, tu fes la teva resta portant i quan la tinguis feta la tapes aquí i no diguis res al del costat. Tu, en canvi, tu li pots dir, has acabat, doncs ajuda aquest altre company. Tot això, o sigui, és el que constitueix el fet educatiu. Per tant, aquest debat que a vegades es fa sobre si l'escola instrueix o sobre si l'escola educa, jo penso que és un debat fals. I a mi em sorprèn que hi hagi vegades que hi hagi gent que digui no, és que jo em sento instructor, i penses, i com ho fas la instrucció si no la fas en un marc referencial molt més ampli? I per tant, jo aquest problema no me'l plantejo gens. I no us passa com ens passa als periodistes, que quan estem a la universitat intentant explicar la nostra feina, sempre constantment els hem de dir als alumnes, això és la teoria, però quan a la professió les coses van diferent, no? Perquè passa això, passa això, passa això. No us passa als mestres també que el món de la realitat d'una aula o d'un grup modifica absolutament totes les eines amb les que arribeu a l'aula i decidiu que plantejareu allò? És a dir, no hi ha d'haver una part molt important de recepció de com estan els alumnes per poder traspassar-los la informació que necessites cada dia?
La pràctica? No, no sé si t'acabo d'entendre, eh? Jo crec que la feina del mestre és l'educació en el present. Nosaltres hem de procurar dotar de sentit aquelles activitats que fem en el dia a dia amb els nostres alumnes. I després aquest sentit, evidentment, es projecta en el futur en moltes coses. No he explicat gens bé. No, vull dir que a vegades la teoria sobre les coses i el plantejament pedagògic et quedes bombat, et queda destruït per la dinàmica d'un grup a la classe i t'obliga a canviar tot el teu plantejament per arribar a traspassar-li el coneixement, no? Sí, això passa. Clar, és que tu tens a l'aula... O sigui, avui em deia un mestre, em deia, és que la diferència que tenim nosaltres amb un metge és que un metge no crida els 25 malalts alhora, per entendre. O no els diu, a veure, els que teniu grip, entreu tots els de grip. Nosaltres tenim 25 o 26 o 27, és igual, singularitats a l'aula, que tots tenen la seva manera d'aprendre, de fer, de treballar, d'enfocar les coses, tenen les seves creences, els seus hàbits, el que vulgueu, i nosaltres els hem d'ensenyar el màxim possible. Fins i tot els hem d'intentar ensenyar coses que ells en aquells moments creuen que no tenen cap interès en aprendre-ho. Però nosaltres hem de ser responsables i intentar-los ensenyar. I això ho fem en un context social. A diferència del que feien, per exemple, els il·lustrats, que tenien els mestres particulars i podien fer-ho, no sé, llegir, per exemple, textos d'il·lustrats francesos que tenien aquells educadors propis i personals, doncs això és una cosa que a l'aula també es dona. Hi ha una relació d'unes singularitats, però, esclar, tu en tens 25 o en tens 26. I a més, com són singulars, totes són diferents. Clar, i aleshores la teva feina és anar constantment ajustant el teu desig amb la realitat que vas tenint al davant. Per això la professió del docent sempre és una professió que hem d'aprendre a viure amb una constant insatisfacció. Perquè mai arribarem a l'objectiu marcat. I això és el que genera la sensació de desgast i de frustració. A vegades sí. Perquè és un dels col·lectius on teniu més desgast en aquest sentit, no? Sí. No, a vegades sí, a vegades també el desgast també venen per altres coses. Jo penso que el desgast potser d'aquest que implica molt la relació amb els nens potser és dels més benèvols, per entendre's. Jo crec que quan aquest desgast hi afegeix que una escola no té equip, que una escola no hi ha un sentit de projecte, que no hi ha un somni, que no hi ha alguna cosa que tu vulguis assolir, que a més tens uns pares que no t'entenen i que a més a vegades veus un programa de televisió que et desmunta una setmana de feina que tu has fet. No parlo de TV3, eh? Ah, perquè anava a dir... No, vull dir que... Calla, Miquel, que suspendrem l'emissió de mestres la setmana que ve. No, vull dir que... No, a vegades això ho diem, a vegades els mestres. Ostres, vull dir, tot aquest esforç que hem fet ha sortit, hem vist les coses en aquest programa, per exemple, els típics debats de televisió de segons quins canals. Això és el més antieducatiu que hi pugui haver. El que passa que... No, pots utilitzar com a eina exactament, de reflexió. Tu, però jo crec que el mestre ens hem d'embrutar les mans i tot. I els mestres estem a la trinxera, ens tirem a la trinxera i hem d'aprofitar tot. I si els nens llegeixen el Cuore o llegeixen el Corintellado, tu has de partir del Cuore i del Corintellado per arribar a Madame Bovary. I això ho hem de tenir clar. I això costa un esforç, costa una feina i t'hi has de posar. I a vegades ho aconsegueixes, a vegades no. A vegades no. Però en canvi la tendència sempre és a intentar que el món sigui l'entorn que necessiteu per poder treballar. La tele és una de les grans víctimes de les vostres crítiques dels mestres, no? És normal, perquè en la televisió se'n fa bé, regular i malament. I nosaltres a TV3 en fem bé, regular i malament, com a tot arreu. Però a vegades és allò d'intentar que el món dels nostres nens sigui imatge del que haurien de viure per ser perfectes, però el món és així. No és així, però... Això no és així. No, clar que no és així, però si tu mires els preàmbuls a les lleis, és així. Sí. O sigui, els preàmbuls a les lleis, què ens diuen? Heu de fer nens solidaris, nens oberts, tolerants, no sé què... Si et dic el que diu el preàmbul de la nostra... No, llavors, quan ho fem, se'ns diu, oh, és que no feu matemàtiques, l'informe PISA, no sé què... Però a veure, si estem... El preàmbul de la llei és llei. Vull dir, per tant, aquest món, a vegades, entre cometes, que es diu aquesta mena de cosa que s'acusa de dir, sobretot s'acusa l'escola dels petits, és que els feu viure en un món... No, els fem viure en el món que volem, en el món que volem i que volem construir entre tots. Mm. I després intentarem que siguin el prou esforç com perquè vegin
vegin que si volen aconseguir fora d'aquest món de l'escola, aquest món, hi hauran de posar-hi molt del seu esforç. I la frustració i la sensació de fracàs suposo que és intentar educar els nens en aquests valors i en aquest món solidari, intentar que s'ajudin els uns als altres, que si un en sap més ajudi el que en sap menys, que no s'enriguin de les mancances dels altres. I quan es fan grans, veure que la societat els ha compartit en justament el contrari del que els vau ensenyar. Això és el fracàs màxim d'un mestre? Sí, t'ha passat a tu? Sí i no, vull dir, si tu saps... No et mulles gens, eh? Abans t'he dit allò de la família, si us ajudava més, has quequejat de la resposta de les famílies, hàbilment, pim-pam, pim-pam. Tu saps que jo he dit sempre que el fracàs del mestre, que el fracàs de l'alumne és el fracàs del mestre, i l'èxit de l'alumne és l'èxit del mestre. Passa que hi ha moltes coses amb aquest que defineixen aquest índex, aquest fracàs. Però jo crec que nosaltres, durant l'etapa escolar, posem tot el que és de la nostra mà per, crec, aconseguir tres coses. I les tres són, a vegades, algunes sobretot són molt criticades en segons quins àmbits. Un és aconseguir que els nens s'interessin pel coneixement. Vull dir, que s'interessin pel coneixement, que valorin el coneixement, que sàpiguen que com més coneixement tinguin, el món tindrà més sentit al món. Segona, que tot això ho facin, que aquesta intel·ligència que nosaltres intentem cultivar, la facin, o sigui, l'apliquin en un marc de bondat. Jo crec que és importantíssim fer un discurs sobre la bondat a les escoles. Em sembla que era Albert Camus, em sembla, que deia que intel·ligència és bondat, em sembla que era ell que ho deia. Jo crec que hem de fomentar i fer el discurs de dir que busquem gent que sigui bona, i més amb el món que estem veient ara. Ens farà falta gent bona, eh? Ens farà falta excel·lència en el camp de la bondat i del servei social. I el tercer és que en aquest temps escolar sigui un temps que els nanos estiguin el més feliços possible, i fer feliços sinó vol dir que s'hagin trobat amb gent que els ha acollit, que s'hagi trobat amb gent que els han acompanyat, que s'ha trobat amb gent que els hagin mostrat tot el món, i que quan aquestes criatures siguin grans i es trobin que la vida els comença a donar uns pals que alguns ja els hi donen molt aviat, doncs sigui com el record dels amants de Casablanca. Som el París dels amants de Casablanca. Ens l'estan fotent per tots costats, però a nosaltres ens queda París. O sigui, nosaltres estem passant aquesta etapa molt dolenta, però jo recordo l'etapa de l'escola i això em serveix per afiançar-me. Però en canvi... Ja l'he dit, és preciós. És molt bonic. Però hi ha càmeres, tranquil, està tot gravat. Jo crec que és veritat que ho hem de tenir present. Aquests tres pilars que per mi són fonamentals i que els vas assolint amb diferent nivell. Però escolta, el tema de la bondat, a veure, perquè segur que tots estem d'acord amb això que ha dit el Jaume, i és evident que hem de construir una societat en què hi hagi gent bona. Però del que ens omplim la boca no és de la bondat, sinó de l'excel·lència, de ser els primers, de tal. Això és això els nostres fills i els pares, quan arriben a casa, ningú li pregunta al seu fill: ha sigut feliç avui? Ha sigut feliç, fill meu? I pregunten: com ha anat l'examen? Tenies examen, no? Tenies control, no? Sí. Com ha anat? Per tant, els pares, en realitat, el que traspassem en els nostres fills és un instint de competitivitat i de donar la talla per passar els nivells. No els hi preguntem si estan bé, si són feliços, si han sigut bones persones amb els altres. Avui no has pagat a ningú, suposo. Vull dir, llavors, la dinàmica... No has pagat al mestre, vull dir, per exemple. No has pagat al mestre. No, per tant, la dinàmica social no ens porta cap a la bondat, ens porta cap a la competitivitat, cap a l'excel·lència. El que passa és que, afortunadament, l'ésser humà essencialment és bona persona. No? Jo vull creure així, perquè la societat ens fa caminar en sentit invers, i en canvi, afortunadament, no hi anem, diguéssim. Alguna cosa devem tenir com éssers humans que ens fa funcionar amb criteris de relativa bondat, no? Sí, sí. Però no caminem cap aquí, eh? Home... Era una pel·lícula, allò de Casablanca, eh? Sí, però... Em sents? Sí, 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 que et sento, i tant, que et sento. Però jo no comparteixo
que no caminant cap aquí, caminant cap a moltes direccions. El que passa és que ens hem d'acostumar a formular aquestes preguntes. Per exemple, quan s'assisteix amb una presentació de secundària o de primària, és igual, sobretot de secundària, hi ha molts pares que la pregunta que fan és quin índex hi ha en la selectivitat. Això és una pregunta que es fa molt. Jo l'he sentida moltes vegades en reunions de secundària que pregunten això. Bé, hi ha una altra pregunta que es pot fer. És d'aquest institut, quants nens i nenes, quan acaben, per exemple, participen en labors de voluntariat? És una altra pregunta. I algú dirà, oh, és que això és cebola colom. No, senyor, no, això és llei. La llei diu que hem de fer gent solidària, gent compromesa amb el país i amb la realitat i amb els altres. No estem fent un món de colom, estem complint estrictament la llei. La llei diu això. La llei diu això. I per tant aquesta pregunta la pot formular un pare també en una reunió de secundària. Però això no passa, Jaume. Bueno, doncs ha de passar. No, però no passa, ni sí, passarà. Home, tota aquesta gent que hi ha aquí ara ho farà. I ho farà, sí. Ho ha de fer això. No, jo crec que hem d'anar cap aquí. El que passa és que les dinàmiques en tots els àmbits, no només a l'educatiu, no, en tots, i el mediàtic, ni t'ho explico, vull dir. El nostre potser és un dels més actius en la projecció d'aquests valors, perquè molts dels nostres continguts pivoten sobre l'enfrontament, des dels vídeos sobre els partits polítics, els uns contra els altres, com es barallen cada dia, fins al Mourinho i al Guardiola, per entendre'ns. Vull dir que afortunadament el Guardiola és tot bondat i no es baralla. Però aquí la gràcia està en això, a veure fins a on hi haurà la capacitat de resistència de l'home bo sobre la persona que provoca contínuament, etc. Nosaltres en som molt responsables. Tots els projectes que ens arriben a nosaltres a la televisió, sobre cinema, tot pivota sobre l'enfrontament en general, no? Aleshores, quan tota la societat camina a la contra, encara que l'escola, com veurem en aquests molts episodis, té els seus conflictes, les seves dificultats i tot plegat, però malgrat això està intentant construir una societat solidària, quan aquests nanos es fan una mica més adults, o senzillament quan fan lleure, a través de la xarxa, dels twitters, de tot allò, el que viuen és la violència, verbal, no verbal, psicològica, imatges, etc. No? Però, a veure, ara jo, assumint aquest discurs que fas, això que ens portaria a reproduir abans aquest tipus de comportament? No. Però els prevenim que el món real no respon al si que els expliquem? Sí. Si ho fem bé, sí, perquè sí? Hem dit que la feina del mestre és mostrar el món. No és fer com el professor Keating del Club de los Poetes Muertos, que agafa un llibre de poesia i diu suprimiu els realistes. No. Vull dir, i quedeu amb els romàntics i amb els poetes de la Guerra Civil. I llavors tots els nens, doncs no. Això no és la nostra feina. La nostra feina és mostrar el món. I mostrar el món vol dir mostrar Auschwitz, per exemple, i vol dir mostrar Teresa de Calcuta, per entendre'ns, per posar dos models, que són tots dos molt... Bueno, un és absolutament pervers, l'altre és discutible. Perquè hi ha gent que el model Teresa de Calcuta l'ha discutit. Però la nostra feina és mostrar el món, i dins d'aquest mostratge del món hi entra tot. I després el nen ja farà la tria. Clar, nosaltres no podem triar-nos per ells. Evidentment. Això, ara, per exemple, hi ha hagut una acusació gravíssima que ens ha fet el ministre d'Educació que va fer ahir. Resulta que jo a l'escola sóc el que faig ciutadania, però avui m'han enterat que sóc mestre de doctrinament, que és sensiblement diferent. Doncs bé, nosaltres mostrem el món i el nen després, a mida que li anem dotant dels recursos que necessita, ell anirà fent tries, les tries que ell cregui que ha de fer. Esteu reflexionant els mestres sobre l'ús i la dependència que s'està creant en els nens preadolescents o petits, fins i tot, de les xarxes socials? Sí. I com creieu que això ho podeu incorporar com a eina educativa i fins i tot prevenir-los d'això que dèiem? No? Perquè el llenguatge que circula a través de la xarxa va en una direcció que sovint és molt difícil de combatre. No? El fenomen no és nou. No. Vull dir, el fenomen de l'entrada d'aquestes tecnologies, d'aquests aspectes en el món de l'escola no és nou. Vull dir, quan va haver-hi la popularització de la televisió era el gran dimoni de tots els problemes que hi havia. Abans, posteriorment, a començaments del segle passat, va ser el cinema. Vull dir, el cinema era la font de les perversions. Ara el cinema s'ha popularitzat i la televisió doncs, cada vegada té menys força, va tenir més força aquestes altres coses. Són presents a la 4 vida. 4 hores al dia de consum diari de televisió per habitant. Sí, 4 hores al dia. Des de l'escola ho hem d'anar treballant. I ara, clar, el mestre no és el que tanca el
el televisor a casa, o el que diu, no, escolta, no tindrem un televisor a cada habitació. Aquí sí que hi ha la implicació de les famílies. Clar, però amb la televisió sí que hi ha més consum familiar, però amb l'ús de la xarxa hi ha una comunicació molt interpersonal dels nens entre ells que defugen el, una cosa que ens amoïna a nosaltres a altres nivells, que és els nens a les classes parlen entre ells i juguen entre ells, es diuen les coses a la cara, gaudeixen de les relacions interpersonals i fins i tot entre l'alumne i el mestre, no? Però ara cada vegada més les coses importants se les diuen, esperen a dir-se-les quan no estan cara a cara. Això creieu que pot afectar justament les capacitats comunicatives que fan créixer aquesta vinculació? Jo no ho sé, jo el que penso és que tota l'entrada de les tecnologies a la vida ordinària, això és una cosa molt recent i és molt difícil fer diagnòstics clars. Però això no només passa, la dependència d'aquesta xarxa només es dona en el món infantil o juvenil, sobretot en el juvenil, es dona també en el món dels adults. Sí, sí. El món dels adults. Vull dir, a veure, la popularització del correu, a part de que ens ha accelerat la vida a tots, a moltes escoles ha creat problemes perquè els pares, a través del correu, es deixen uns grups o uns altres de volta i mitja. Perquè l'utilització del correu electrònic és molt senzill. Pitxes el botó i ja ho has escampat. Abans la carta havies d'escriure-la, fer el sobre, buscar el segell, i a vegades en tot això tu pensaves, la carta no l'envio. Però ara, tot el que aquests invents que es van popularitzant, el que ens estan fent és accelerar el món. I, és clar, l'educació, i amb això un dia d'aquests en parlarà una persona que coneix molt aquest tema, que és el Joan Domènech, que ha escrit el llibre aquest de la lògica de l'educació lenta, doncs l'educació necessita temps lents. Necessita temps lents per poder anar païnt moltes coses, i ara vivim un món tremendament accelerat. Vosaltres, els mestres, feu diàleg sovint entre vosaltres per superar les crisis que segur que compartiu, no? És a dir, que quan les coses... A una persona li costa entrar en una aula cada dia perquè se sent feble o l'autoestima baixa i no s'atreveix a enfrontar-se amb els alumnes. Suposo que això a tu també t'ha passat a vegades, sí, o no? Sí. Sempre aquesta seguretat, no? No. No. No? No. I aleshores, si tens un bon equip que hi puguis confiar, l'ajuda que et dona aquest equip és molt important. El que passa que la dificultat de la relació, per altra banda, amb moltes professions, aquest nivell... és el que en el món dels mestres la nostra imatge personal sempre està compromesa. Sempre està... Vivim sempre l'aparador. Mm. I els mestres som professionalment una gent que tenim la pell molt fina. Que tenim la pell molt fina i a vegades jo crec que saltem abans del compte i que som pocs objectius amb l'avaluació del que fem. Si fem 25 entrevistes que ens diuen oh, que bé que ho heu fet, i en fem una que un pare ens qüestiona, aquesta serà l'entrevista que parlarem a l'hora de dinar. Això ens passa a tots en tots els oficis. Sí, però... No us flageleu perquè això és habitual. No, però tu no, tu no has de parlar amb els pares de la gent de TV3. I que és important... O sí, no ho sé, potser sí, eh? I que és important... No som ben bé pares. No, però és igual. Són però, un altre tipus és de... És un altre tipus d'allò, sí, però... Però, esclar, és molt important que pares i mestres ens donem una bona imatge uns als altres. I quan això no passa, els mestres amb això són molt, molt sensibles. I jo crec que a vegades, i això és una crítica que faig cap a la professió, jo crec que a vegades no tenim prou convenciment o prou clar les coses que fem per poder-les explicar. No, però això és el que abans defugies i no, i ara sí que no. Ha canviat, clar, ara feu una cosa que la feu molt sistemàtica, que és veure els pares, explicar-los com va el trimestre, si podeu fer trimestral per cada una de les famílies. Aquesta relació tan intensa que ara s'estableix amb els pares, quan nosaltres érem petits era diferent això. Nosaltres anàvem amb el butlletí de les notes perquè el pare ho firmés, perquè els mestres s'asseguressin que els pares havien vist que el nen havia deixat les notes, havia un lloc que posava... firma o... Enterado. I, pues, el meu pare subratllava tot el que li semblava que era massa poc. I allò era l'únic coneixement que tenien a l'escola de l'existència del meu pare i la meva mare, perquè no hi havia contacte. Ara sí que hi és. Aquest contacte amb les famílies ha disminuït l'autoestima dels mestres? És a dir, ja sé que és un tema delicat i que ara faràs políticament correcte i tot això,
Però quan... Sí, perquè sou un col·lectiu de pell fina i complexa, a més, però vull dir, a veure, quan a tu et ven a veure uns pares i et diu, escolta, això no ho ha fet bé perquè el meu fill, això o allò altre, cosa que jo crec que fa uns anys no s'atrevien els pares a plantar-li cara a un mestre, i ara sí, ara es planta més cara en els mestres. Això és el que ha afectat realment el col·lectiu? Això és el que realment toca la moral? Jo crec que afecta sobretot quan el mestre no sap la resposta que ha de donar amb aquella demanda. Si el mestre sap per on va, a veure, no li agradarà, perquè a ningú li agrada que li diguin que no fa les coses. A nosaltres, com a tots, ens agrada agradar a tothom. Però jo crec que la majoria d'ocasions, si tens un pare que qüestiona coses i tu li saps explicar, aquest pare se'n va tranquil. No se'n va pensant, mira, que bé que estem d'acord. No, possiblement, potser no estarem d'acord. Però és que no cal que estiguem d'acord tampoc amb tot. Però jo crec que amb la mesura que nosaltres ho sapiguem explicar, sapiguem donar raó de per què fem aquelles coses que fem, els pares se'n van tranquils. Després pot haver-hi pares que no se'n vagin tranquils, i després hi ha des de pares que tenen molt poca traça per dir les coses i mestres que tenen molt poca traça per contestar-les. Per exemple, això està passant ara amb les escoles que no volem fer anglès a parvulari. Doncs bé, tenim pressió, tenim una pressió. Jo crec que hi ha escoles que tenen una gran pressió pel tema de començar l'anglès el més d'hora possible. I hi ha pares que ho manifesten, que diuen, escolti'm, jo ho he notat amb les reunions que faig amb els pares de l'escola, des de fa uns anys cap aquí, molts em pregunten, escolti'm, quan comencen l'anglès? Abans això no es preguntava. No es preguntava, i no, jo fa 5 o 6 anys enrere la gent no em preguntava quan començava l'anglès. Ara sí. Si tu saps explicar per què no comences l'anglès, el pare s'anirà tranquil cap a casa i dirà, bueno, no estic d'acord... I el matricularà en una acadèmia. Ah, sí, pot ser que el matriculi en una acadèmia. En 2 o 3 anyets, en P3. Sí, sí, però, bé, no, però tu ja intentaràs fer que aquesta cosa no la faci. Clar, si la fa, però almenys, si més no, tu a l'escola s'ha pogut explicar per què en el teu projecte d'escola el tema de la pressa per saber anglès no t'hi ha arribat i ho expliques. I però ho clar, saps explicar. Veus com i el pare es tranquil·litza. Estàs traient una qüestió que posa de manifest el que dèiem abans. Per què ara volem que els nens a P3, P4, P5 aprenguin anglès? Perquè el que ens amoïna és l'excel·lència. Si tu a aquell pare li contestes, mira, perquè a P3, P4, P5 primem convivència entre els nanos, aprenentatge social, que es parlin, que es mirin, que juguin, més que no fonamental... No, però no diem això. I diem, i que aprenguin el més possible. Sí. No diem només, és que el que volem és que siguin molt bons i que s'estimin molt i que juguin molt, no, i que aprenguin moltes matemàtiques i que aprenguin molta geografia i que aprenguin molt no sé què, i per fer tot això ho treballarem per projectes i farem que els grans ensenyin els petits, etcètera, etcètera. L'escola hem de saber explicar, l'escola és una institució que té currículum, això no podem oblidar-ho. No podem oblidar-ho. És una institució que té currículum. El que passa que podem explicar de dir, escolti'm, això en aquests moments no tenim la pressa que vostè sembla que li doni, que la societat li doni, entre altres coses, perquè, en aquest cas concret, perquè els estudis que es fan no avalen que perquè l'anglès es comenci de forma més precoç, doncs els resultats siguin més bons. Una cosa que... Excepte en plasticitat fonètica, que això potser sí, però escolta'm, vull dir, quan l'anglès és la llengua internacional, potser sense parlar un japonès que parla anglès, ho dic perquè ahir vaig tenir un pare japonès que va venir a parlar a l'escola en anglès, i ell amb el seu anglès japonès, jo amb el meu anglès català, doncs no sé si ens vam entendre, però el nen ve a l'escola i sembla que era content. No sé si el que em va preguntar jo li vaig haver respondre, però jo el veig i veig que estan contents. No, la Fúlvia abans deia, els professors que segur que no es porten bé, que no tenen vocació, que van estrictament a guanyar-se el sou, etc., aquests no els hem agafat, senzillament perquè nosaltres el que volíem analitzar a fons, suposo, era tots els problemes i totes les coses interessants i que per la gent que estigués motivada amb les coses bones i amb les dolentes. No? Però quan suspenen els professors a l'aula? És a dir, de quina manera podem garantir que aquests professors que són i que existeixen, que no fan bé la feina, realment no la continuïn fent? Perquè el material tan sensible que tenen a les aules, que són els nens, que són el futur del país, no pateixi una mala execució de la feina. Perquè nosaltres, en el nostre ofici, quan un company reiteradament fa la feina malament,
tampoc passa gaire res, però un dia o altre te n'adones perquè la peça que surt per televisió doncs no ha sortit bé o pel que sigui, hi ha mecanismes de control. Els nens no estan molt indefensos davant d'un mestre que no fa bé la feina, perquè els nens petits sobretot, no? Perquè els grans acumulen firmes, no sé què, la presenten, tal. Però uns nanos de 5 anys o de 6 anys, si els hi toca un mal mestre, com es defensen? I tu com ho controles com a director d'escola? Oh, perquè jo els faig així als mestres. Em consta, però un cop tanquen l'aula, tanquen la porta i entren, no? Perquè jo estic allà. Jo, malgrat tenir la porta tancada, jo estic allà. La sensació d'indefensió, ara parlo seriosament, sí, és veritat. La sensació d'indefensió... Sí. És un tema que no està resolt, Mònica. És absoluta, Mònica. És un tema que no està resolt. Un mestre que a la classe faci les coses malament i, a més, les faci malament i no tingui cap mena... Perquè, a veure, hi ha mestres que fan les coses el millor que poden i tenen una... i demanen ajuda i se'ls pot ajudar i a vegades se'n surten molt bé i després pensem que hi ha mestres que són bons o mals mestres en contextos determinats. Vull dir, no, jo crec que no existeix el mestre excel·lent en tots els contextos ni el mestre horrorós en tots els contextos. Però sí que hi ha gent que rebaixa la professió. Clar, aquesta gent haurien de trobar formes de sortir del sistema. Ara això és una decisió política i és una decisió que l'ha de prendre qui l'ha de prendre. Uh-huh. I tu aleshores has de ser, si de cas, has de ser... Els equips docents han de ser prou valents com per poder, doncs, en aquests moments, en aquests casos, que jo crec que no són gaires, en aquests casos diran, escolti, aquest senyor no té competències professionals per estar en una aula ni de P5, ni de P10, ni de P24 a la universitat. Vull dir, perquè això es pot donar a qualsevol àmbit. El que passa que això és difícil, és difícil. I sobretot quan són nens molt més petits. Clar, perquè aquesta és una qüestió que, com abans ens recordava l'Ismael, deia un mestre et pot canviar el destí. I és veritat. Tots, quan repassem biogràficament, trobem persones que ens han dit coses en moments molt concrets i que ens han canviat el destí, no? Que ens han empès a fer una cosa o a fer-ne una altra. O... Si et toca el mestre que t'ha canviat el destí en negatiu, allò no ho recuperes. Eh? Bueno. Perquè també n'hi ha, que t'han canviat el destí en negatiu, no? Pot haver-n'hi. Sí, però de la mala experiència també se'n pot aprendre. El que passa que jo el que veig complicat és això que he dit, no? Vull dir, quan hi ha... Aquest tant per cent no és, que és molt mínim, però de gent que tu saps que està en una escola i que no hi pot estar, això hauria d'haver-hi el mecanisme per, igual que qualsevol altra professió, això no hi és en aquests moments, i més quan ets funcionari. No cal que ens amaguem. Vull dir, treure'm un funcionari o suspendre'm un funcionari, això és molt complicat. I després com es fa possible una cosa que la nostra societat, i ara ho estem veient més que mai amb les mesures que tots hem de prendre per quadrar els números que tenim damunt la taula, que és primar la gent que millor treballa i amb més il·lusió i amb més vocació i amb més implicació i amb més compromís, que vol dir ser-hi, sempre, encara que les circumstàncies siguin menys bones que mai, perquè això ens ho estem trobant en tots els àmbits. Com s'aconsegueix això i no fer injustícies? És a dir, establir un sistema com el nostre, escola pública, que tothom se senti doncs, que no es fan diferències en cap nivell i que es manté el sistema educatiu públic amb unes regles del joc comunes per tots. Això quan les coses van mal dades, com ara, encara és més difícil tenir persones compromeses al capdavant de les aules? No necessàriament. Jo crec que en aquests moments ens començarem a replantejar si volem tirar les coses endavant compromisos que molts dels que estem aquí vam assolir els anys de la dictadura. Jo ho veig així. Vull dir, per exemple, formació, els anys de la dictadura, la formació ens la pagàvem nosaltres, no comptava per res i anàvem 100.000 persones a les escoles d'estiu. Vull dir, potser haurem de plantejar-nos tornar amb aquests tipus de models. Perquè, és clar, el que no pot ser és que... O sigui, nosaltres podem exercir tota la funció crítica que vulguem contra l'administració, contra els pares, contra qui sigui. Jo estic absolutament d'acord que hem de reclamar a l'administració que compleixi, etc. Tot el que vulguem. Però el que no podem oblidar és que nosaltres el compromís el tenim amb cada nen i cada nena que tenim a l'aula. I això no podem oblidar-ho. I amb ells ens devem, no ens devem a ningú més.
I per tant, aquesta feina, no podem dir, com a mi ara em rebaixen el sou, jo rebaixaré la meva feina. La meva qualitat, el meu compromís. Exactament, el meu compromís. Això no podem fer-ho. Mestres no hauria sortit. Que hi ha gent que ho fa, bueno, doncs, què vols fer-hi? És una llàstima, però jo crec que aquesta excusa no val. No val. Però, en canvi, això que està clar, que l'excusa no val, i això ens portarà doncs, a imaginar-nos una altra manera de funcionar, perquè, a més, suposo que també passa, us passa a l'escola, que la sensació que tenim tots és que hem confiat que l'Estat i l'escola pública, en aquest cas, que és el que més us afecta, ho resolgui tot. Tot resol. No sé, els pares, essencialment, miren les motxilles, quines notes porten els nens quan són petits, quan són grans que els hi diguin, però en principi està tot resolt. Les visites als museus les fan les escoles, les visites als llocs de lleure els fan les escoles, a les escoles els hi diuen qui és Picasso i qui és Miró abans de que facin P4. Vull dir, hi ha un moment que el pare es pot dedicar al pàdel, diguéssim, saps? Perquè aquella cosa d'anar amb el nen a activitats i motivar-lo i tal, ja ho he fet del col·le, perquè us heu tornat que molt comprensius, digues, comprensius en el sentit d'arribar-ho a fer tot, no? Això anirà enrere, innecessàriament, perquè si no, no... Jo no sé si anirà enrere, el que passa que jo no comparteixo del tot aquesta visió que tu tens. Jo crec que sí que hi ha un sector de pares que han dimitit o dimiteixen de la seva funció i l'escola actua allò que diuen els classes in loco parentis, no? Actuem en lloc dels pares. Però jo crec que globalment els pares estan cada vegada més compromesos amb l'educació dels seus fills. Vull dir, cada vegada hi ha més pares que s'interessen per saber a quina escola han de portar els seus fills, que assisteixen a les reunions. Això varia molt en contextos, el que vulgueu, però jo crec que cada vegada hi ha més preocupació per això. O sigui, jo no participo gaire d'aquest discurs que a vegades hi ha de que els pares han abdicat. Sí que hi ha pares que han abdicat, però, escolta, és clar que si el referent són els anys 70, aleshores sí que no. O sigui, si el referent són aquelles ampes que pràcticament anaves a dormir amb l'ampa, perquè sí. Jo recordo... No, és veritat, sí, sí. Vull dir, jo me'n recordo que vaig estar treballant en una escola del Guinardó, que el president de l'AMPA i jo ens vam fer molt amics, que els mestres deien, però us enteneu? O sigui, dormiu junts? Perquè jo em passava fins a les 3 o a les 4 a casa l'Àlvar, vull dir, arreglant les coses. Ara, actualment, aquesta cosa no es dona tant, però jo no crec que els pares, en general, passin de l'educació dels seus fills. El que passa que el món és molt més complex. El món és molt més... Abans algú de la taula parlava de l'univers líquid, d'aquest univers que també ha descrit Bauman. Vull dir, el món és molt més complex, el món no hi ha grans principis que quedin clars, coses que per un és una cosa positiva, per l'altre no ho és, la família s'ha canviat moltíssim, el món del lleure té molta més presència que no tenia abans, els mitjans de comunicació, els corrents d'immigració que han relativitzat moltes coses a la nostra cultura, vull dir, tot això genera moltes inseguretats. I la inseguretat, a vegades, la manera de solventar-ho és, en lloc d'enfortir els lligams, i aquí és on també em sembla que hem de fer una feina conjunta, escoles i pares, de com enfortir aquests lligams per aquesta inseguretat, transformar-la en progrés, en dinàmica que ens faci avançar, i a vegades aquestes inseguretats es converteixen en accions que s'oposen, que s'enfrenten. Per exemple, quin model a mi em sembla que està fent molt bé aquesta feina, el 03? El 03 jo crec que és un model que es coneix desgraciadament molt poc, però que estan fent molta feina en molts terrenys, però amb una feina de la relació entre famílies i escola i equip docent, és un model a tenir present. Igual com amb mecanismes d'organització de classe, etcètera, els models d'escola rural són molt importants. Jo crec que hi ha bons models per fer això. El que passa que estem en un moment difícil. Estem en un moment difícil perquè, bueno, perquè la dinàmica que té la societat és la que és. I perquè l'altre dia em deia un mestre, deia, és que tots els que vam portar la renovació, i miro la Mariona aquí, la renovació fa uns anys enrere, tots estem o sortint del sistema, això els millors, i algun que se'n van al cel de Nostre Senyor, oi? Vull dir, perquè per llei natural anem canviant.
Jo crec que hem de recuperar una de les coses potser que tenim pendents, és el trobar la manera de relacionar-nos una altra vegada els equips docents amb les famílies. Crear alguna manera de relació que no sigui la que va funcionar als anys 70 i 80, perquè això no, aquest model no funcionarà. Estem en un altre paradigma. Ara, per exemple, això que deies del mail l'altre dia, no? A vegades els mestres no us deu quedar més remei que comunicar-vos amb els pares a través de, sí, del mail, no? Per resoldre coses, sí, pràctiques, no? Pràctiques. Pràctiques, però no el mirar-te els ulls i dir tenim un problema amb el nen, no, i que el pare això no ho resol. Ho resol. El net dir pràctica, igual que el telèfon. Bueno, el telèfon, hi ha gent que fa grans, regla grans coses per telèfon, però jo crec que els temes importants s'han de fer amb la persona davant un de l'altre. Avui ha mort un Fabià Estapé, que era... El Estapé s'ha mort? Sí, mestre de moltíssims i moltíssims i moltíssims economistes d'aquest país i una persona entranyable i que jo a més m'estimava molt. Per tant, quan he vist que coincidia amb això he pensat, mira, hauria estat content que... Perquè ell tenia vocació de mestre, de mestre de molts alumnes, no? I era un personatge imponent, vosaltres recordeu, Fabià? I cridava molt, sempre, no? I aquesta imponència, aquesta manera de fer, el que feia que els alumnes quedessin impactats, no? Perquè o te l'escoltaves o se't tirava a sobre, només hi havia dues opcions. Al final, la personalitat de la relació interpersonal entre pare i alumnes és molt important. Ara que s'està imposant a la universitat, sobretot, aquests invents de Bolonya i altres sistemes que jo discuteixo en molts casos, no? De intensificar la distància entre el mestre i el grup i la classe magistral, i es perdrà una part d'aquesta dimensió de mestratge també per les noves maneres d'ensenyar, per les noves tecnologies, per la simplificació dels sistemes, etc. No, és que el que ara sabem, el que ens diuen les ciències de la cognició o les neurociències, el que ens diuen és que hi ha moltes maneres d'aprendre, que una d'elles és la classe magistral i que altra hi ha altres mecanismes, i que el que fem és diversificar totes les propostes, aproximar-nos a que les criatures que són diferents puguin aprendre, doncs, com ho són, de maneres diferents. Jo sempre explico el mite de Procús. La gent que m'ha sentit altres vegades dirà que és pesat aquest tio amb el Procús. Vull dir, el Procús és aquell personatge que tenia el llit, allò que s'ha anat a treure amb una d'aquelles batalles tan mítiques que tenen, tenia un únic llit. I posava, quan un senyor anava a dormir a casa seva, doncs el posava allà. Si a tot que els peus no li arribaven al final, els hi estirava. I si els li sortien, els hi tallava. Però, esclar, l'escola tradicionalment ha tingut un parell de llits. Els que s'hi han ajustat, doncs, molt bé, que són els que estaven a les classes magistrals, normalment, i els que no, doncs, quedaven fora. Ara, actualment, les escoles que a vegades anem tenint moltes més maneres d'organitzar el coneixement, moltes més maneres de fer el que també s'ha dit al començament, s'ha dit el Raül, de convertir el nen en el subjecte actiu del seu procés d'aprenentatge. Perquè al cap i al fil el que ens interessa és que el nen aprengui i que arribi un moment que aprengui sense nosaltres. I això nosaltres hi col·laborem a que pugui fer-ho així. Sí? I en canvi, quan escoltes els nens i els que han sigut alumnes de mestres, el que els motiva és trobar en el mestre un guia. És a dir, cada vegada construïm més mecanismes de fer-los amb ells subjectes del seu propi aprenentatge, i en canvi, a la vida en general, també la professional ara, el que aprecies és que algú et doni un camí i t'ajudi a veure les coses, és a dir, ajudar-nos els uns als altres per tirar endavant. I cada vegada que els aprenentatges siguin més en solitari, no? Més ells? En solitari. Més autocontrolats, més auto... Tothom... que se'n pugui sortir sol. Això no va en contra de... No, jo no coincideixo amb aquesta... Jo crec que mai havíem discrepat tant. Mai a la vida. Mai a la vida, eh? Mai. Ara hi ha preguntes que ens veuen... Sí, hi ha preguntes que estan arribant per la xarxa i n'hi ha d'altres que segur que hi són a la sala. De fet, nosaltres tenim la intenció que això siguin debats, avui té un format particular... Però ara passaríem a veure si algú des de la sala té ganes de preguntar. Ja n'arriben també per les
pel blog i pel Twitter i el Facebook, i hi ha molts comentaris, n'hi ha que han coincidit molts a felicitar-se del programa i de la conveniència del programa. Us recomanem que els mireu en el hashtag semestre avui, els que pugueu per Twitter, que estan molt recollits. I en tot cas, mentre aneu començant a aixecar el dit els que vulgueu fer preguntes, una cosa que jo encara voldria formular és, Jaume, que ahir, i això ens ho feien notar els companys de TV3, i ahir sortia en el capítol, que mestres més veteranos de 30 anys d'ofici i més, quan se'ls preguntava per la seva motivació de l'ofici, deien allò de per canviar el món. I mentre que es notava molt que gent més jove, doncs, eren uns arguments, diguéssim, més per ajudar els nens, perquè m'agraden els nens. Jo pregunto, ha canviat molt això? Des de l'escola ja no es canvia el món? Però això només perquè ja pugueu començar a demanar mans, eh? No, clar, si tu ajudes a canviar l'individu, canvies el món. El que passa que, això ho hem parlat moltes vegades amb en Juli Palou, que ja sabeu que hem fet moltes coses junts, a vegades nosaltres diem gràcies perquè el món no ens canvia gaire. No? Vull dir, no canviem el món, però almenys mirada que el món no ens canvia gaire. Però jo penso que és una mica el mateix, eh? Que és una mica el mateix. Vull dir, clar que canvies el món. Vull dir, si tu ajudes amb un nen a construir la seva vida, estàs canviant el món. Vull dir, si no l'ajudes... No, però Vicenç, doncs... em sembla que el sentit del que deia és la generació que avui són mestres tenen uns ideals diferents dels que teníeu vosaltres, oi? Que una mica... Sí, sí, sí. Jo crec que sí. El que no passa... estem dient que estiguis amb edat de jubilar, eh? No, sí que tinc l'edat de jubilar. Una sí. Cosa generacional. Jo crec que sí, perquè els contextos en què nosaltres vam començar a exercir la nostra feina són diferents. I els mestres joves no són ni millors ni pitjors, possiblement, del que érem nosaltres. Però sí que tenim pressupostos diferents. El que passa que compartir escola amb gent jove és un dels plaers més grans que té la gent com jo. Que a part de que ens fan una enveja terrorífica, perquè pensem, mare de Déu, vull dir, el que els queda per endavant, el futur que tenen, i allò, vull dir, és gent que està molt preparada, per exemple, estan molt ben, molt, molt preparats. Jo l'única cosa que diria, i la dic amb la boca petita, i allò, és que no hi ha tant la visió que nosaltres teníem de que érem com que ser mestre era alguna cosa més que el que passava al món de l'escola i de l'aula. Per exemple, eren molt menys professionals. Jo no sé si ara a les escoles d'estiu es fessin els cursos que es feien a les escoles mítiques dels anys 70 i 80, si molta gent hi assistiria. No ho sé. Jo penso que aquí hi ha una cosa, però bueno, això és una cosa, és una percepció que jo tinc, però jo tinc la sort de compartir en el meu claustre amb gent jove i és un enorme plaer. És un enorme plaer el que vas aprenent constantment. I a part, ja et dic, tens una enveja terrible de la vitalitat que tenen. Sí, perquè jo, a la que puc, me vaig a prendre el cafè. Perquè estic pensant, Mònica, que és possible que aquesta pregunta també es pogués formular als periodistes, que també és possible que, sí, que 30 anys enrere, des del periodisme, o des de 20, o des de es pensés que es podien fer grans batalles i ara si accedeix... Bueno, són dues professions, la periodista i la mestra. Són dues professions al servei de la societat, en el cas de mestre, directament al servei dels més petits, i la nostra també. El que passa és que el negoci l'ha contaminada molt, aquesta professió nostra, no? Però els periodistes, els professionals de tota la comunicació, perquè no són només periodistes, són d'alguna manera servidors de la societat. El problema és quan s'obliden d'això que deia el Jaume. Nosaltres el compromís el tenim amb els alumnes. Nosaltres el compromís el tenim amb l'espectador. La Fúlvia i l'equip de la Fúlvia tenia el compromís amb aquesta societat que podia o no captar un missatge de reflexió sobre els mestres, i en aquest cas, doncs, 672.000 persones de mitjana durant una hora van acompanyar això. Aquest és el compromís, perquè la resta que tenim per dalt pels costats no és la cosa important. La cosa important és la societat a la que serveixes. I jo crec que això, afortunadament, la generació d'ara que són periodistes o professionals de la tele ho continuen tenint, com és obvi, per la joventut de l'equip, de fet, mestres. No? Veig que aquí no s'aixequen mans. Aprofito per dir que sabigueu que per les zones aquestes ens estan mirant
més gent dels que som aquí. Eh? O sigui que som vora 500 persones en aquests moments que ens estan seguint. Aprofitem ara per disculpar-nos. Això fa por, perquè si el sortir algú et fa un pinyaco, sí. I no el podràs veure i podràs dir, escolti'm, d'on t'hem vingut això? Una de les preguntes que ha escrit Berta Alló des d'aquí diu, i com s'ha d'avaluar el sistema i com s'ha d'avaluar els professionals? Vaig a portar el micròfon cap allà. Sí, això és el que dèiem, que això no ho tenim resolt. Això no està resolt, admetem-ho, no? No està resolt. No està resolt. Estic totalment d'acord amb tu. Molt bé, perquè en el nostre cas, quan estàs d'acord amb mi, sí. La primera vegada amb tot el bé... No, estem d'acord amb més coses. Va. Quan en altres professions, que no és per l'audiència, Mestre seria un grandíssim programa, encara que no l'hagués vist un 20% de l'audiència d'ahir, Això no té res a veure amb fer un bon programa o no fer un bon programa. El que sí té a veure és si complim amb l'objectiu de fer arribar a la societat un missatge interessant al màxim de gent possible. Això sí, però no vol dir fer un bon programa. Nosaltres hem fet grandíssims programes que els ha vist poca gent, per motius X que serien avorrits. Però amb els mestres, aquest punt d'avaluació que nosaltres tenim dels crítics, de l'audiència, del Parlament, del Consell de l'Audiovisual, de la mateixa estructura, que és permanent, un munt de gent controlant els mitjans de comunicació, en el cas vostre no existeix. Però, a veure, en el cas nostre hi ha molta avaluació... Per... No, els inspectors és una altra cosa. A més, no em facis parlar dels inspectors que tinc el meu aquí. Que ho fa molt bé. Que m'ajuda molt. Família, els d'aquí... en Jordi que... Maduell, això ja sembla un programa de tele, En Jordi Maduell té una pregunta. Bé, més que una pregunta, és una cosa que m'agradaria que quedés en la ment de tots els que som aquí. Jo sóc un mestre jubilat, per tant, diguem-ne, no hi ha cap inspector que em pugui censurar. El que jo penso que el nostre ofici està format per la majoria de gent que va néixer petit, com quasi tothom, i va anar a l'escola, va anar ascendint fins a l'institut, a la universitat, i després ha tornat a l'escola. I, per tant, això per mi és una deficiència del sistema de tria dels professionals de l'ensenyament. M'agradaria que s'hi pensés. Celebro que en Jaume, quan algú l'ha presentat, o ell mateix ha hagut de presentar, dient que no, ell no es pensava que seria mai mestre, ha explicat que havia anat a una companyia d'assegurances, em penso, no? I que a partir d'aquí, segur, i no has parlat poc perquè això no t'acaba avui, el fet d'haver treballat fora de l'àmbit escolar et dona uns elements per quan fas relació amb els alumnes i amb les famílies diferents de la gent que la majoria només han passat tota la seva vida pel sistema educatiu, ja sigui com a pacients, ja sigui com a actors. Llavors jo m'agradaria que això, no ara, no, algun dia es recollís i he vist abans la persona que ahir apareixia com a director de l'Escola Normal de Sant Cugat, de l'Escola de Mestres de la UAP, i que ho tinguessin en compte si és possible de fer una selecció, de que la gent que vulgui ser mestre, que demostri que sap fer una altra cosa, perquè si no a vegades pot demostrar que només sap fer aquella cosa. I si un només sabés per mestre, jo penso que s'hauria de fer mirar. Gràcies. A veure, sobre el tema que traiem ara de l'avaluació, jo crec que avaluació informal n'hi ha molta. Vull dir, jo la senyora del Pa m'avalua constantment l'educació del país a partir de com la gent entra a buscar el pa. O sigui, avaluació informal n'hi ha molta. El que passa és que l'avaluació formal és, jo crec que és un tema pendent, que té una dificultat molt gran, perquè quins són els elements que avalues? Jo tinc la impressió de que el que realment és més significatiu del procés educatiu és molt difícil o escapa molt les possibilitats d'establiment d'avaluacions el més objectives possible. Es pot fer avaluacions més o menys com l'informe PISA i tots sabem que els resultats són discutits per tota mena d'autoritats i tots tenim les proves de competències bàsiques que tots sabem els resultats que puguin donar, però avaluar realment l'acció educativa jo crec que és difícil. El que sí que és important és que els equips docents trobin maneres d'anar autoavaluant a l'equip la feina que fa l'equip. Qualsevol acció que l'equip faci prevegui el moment de l'avaluació, igual que nosaltres en el procés d'ensenyament-aprenentatge hi ha moments
que fem activitats, aquestes que en diem activitats d'avaluació, que ja sabem prou que han d'estar inserides en el procés d'ensenyament-aprenentatge, no una cosa, no un bolet que sorgeixi al final del procés. Però jo crec que és difícil plantejar situacions d'avaluació. Realment del que és important, eh? L'Anna Pérez també té una pregunta aquí. Hola, bona tarda a tots. Volia preguntar-vos què n'opineu de la proposta de l'Ajuntament, de les mesures que vol adoptar en el cicle de 0-3, que és el cicle més fràgil de tota l'etapa educativa, amb l'augment de ràtios que vol portar a terme a les escoles, a la reducció del suport educatiu de migdia i l'externalització futura de les tres escoles que estan en construcció. Llavors, voldria saber quina és la vostra opinió, doncs, perquè el col·lectiu de Bressol estem molt preocupats. Ens sembla, doncs, que tot aquest treball de més de 30 anys se'n pot anar en orris. Pensem, doncs, que no és convenient que es faci, que es tiri endavant. Després, una segona pregunta per la senyora Terribas, sobre si estaríeu interessats, ara que s'està fent aquest programa sobre mestres, doncs recollir també el testimoni de les persones que portem molts anys treballant a 0-3 i proposar un programa per la televisió. Sobre la primera qüestió, entendrà perfectament que a mi se'm faci difícil, suposo que en el Jaume també, donar opinió sobre una cosa de la que no tens suficientments elements per fer un judici, i més encara quan la meva opinió sobre aquesta qüestió és absolutament irrellevant, no? Però dir-vos que sobre la segona qüestió, en relació a mestres, ara això ja no és possible perquè el programa està plantejat de manera que agafa el testimoni de professors de primària i secundària. Nosaltres, com sabeu, a través d'altres espais de la casa treballem qüestions relacionades amb les escoles a través del Super 3 i altres espais que tenim. No sempre es pot fer el programa adequat per cada col·lectiu. I el dia que vam presentar mestres vaig fer un advertiment, que és alerta a tots els col·lectius, no en farem un de bombers, no en farem un de policies, no en farem un de la Guàrdia Urbana. Vull dir, no, això no passarà perquè tots els projectes tenen un camí, malgrat que evidentment al sistema sanitari li hem dedicat moltes, moltes hores i molts programes, no? I també a la policia, i a més ara tenen un espai de ficció magnífic, però és cert que el vostre col·lectiu, els nanos de 0-3, no són com aquests que els tens parlant i te'ls menjaries tots un per un i no acabaries. Els nanos de 0-3 te'ls menjaries tots però no els sents, perquè en general de petitets costen molt més i costa molt treballar amb nens petits, amb televisió. La televisió és una cosa molt pesada de fer. Sembla tot molt senzill, eh? Però els mestres que heu col·laborat amb mestres heu tingut la sort de tenir un format i un programa fàcil, però no és fàcil fer televisió, és pesat. És pesat pels nens i el col·lectiu de 0-3 és molt sensible i per tant si has de fer rodatges amb ells i que hi hagi nens i parli mestres, etc., seria més complicat, però recollim la idea. I ara el Jaume haurà de contestar sobre aquestes mesures que ha proposat l'Ajuntament. No, jo el que no puc contestar és si aquestes mesures s'havien d'haver pres o no. Jo, si hagués tingut responsabilitats polítiques, no les hauria pres. El que sí que és claríssim, que el que no es pot dir és que aquestes retallades no afectaran la qualitat del servei. Si una escola, una llar d'infants, de nens d'un a dos anys, té X criatures i ara li diuen que en tindrà X més 3, o X més 4, o X més 5, la qualitat del servei, per molt que es refiï de l'esforç que farà la gent, repeteixo, tan qualificada que està en aquest tram, doncs això se'n ressentirà. I això s'ha de dir claríssimament. Això s'ha de dir. I per tant, en aquest sentit, jo estic totalment d'acord que no es pot dir, no, escolti'm, nosaltres augmentarem les ràtios, disminuirem els recursos que es doten en aquestes escoles, però mantindrem la qualitat del servei.
possiblement moltes coses del servei es mantindran perquè, repeteixes, un col·lectiu amb un alt nivell de consciència professional i amb atenció a la fragilitat de les criatures que tenen al davant. Però el que a mi m'ha descarat és que es digui que la qualitat del servei no se'n ressentirà. Hi ha una frase que ha fet fortuna i que en algun sentit sí que és possible, que és hem de fer més amb menys, no? Una frase que heu sentit. Nosaltres ens l'hem aplicat des de fa 4 anys, no? Hem intentat anar fent més amb menys durant aquests 4 anys que hem estat patint la situació de la crisi, perquè ara, abans la Fúlvia deia fa un any que estem vivint això. No, fa un any que la societat en general ho està notant, però aquesta crisi econòmica fa 4 anys que va marcant els mercats de manera clara i rotunda la baixada de l'activitat, i nosaltres ho vam notar amb ingressos comercials. Per tant, això s'està teixint des de fa temps. Una altra cosa és que no s'hagin pres les mesures fins ara, per les raons que sigui, però hi estem treballant. Ara, fer més amb menys té un límit. Això de la qualitat que deia el Jaume, això ens passa en tots els sectors, en tots. O sigui, hi ha un moment que la màquina ja es comença a escardar, no? I aquí és quan corre perill el servei perquè realment pugui deixar de ser un servei satisfactori i es pugui fer malament el servei. En el vostre cas, en el cas del 03, imagina't. En el nostre cas també, evidentment, té conseqüències al final sobre el producte. Des d'aquí darrere hi ha una altra pregunta de l'Àngel. Hola, què tal? Hablaré en castellano, que m'expreso mejor, sí. Primero, con el compañero que ha hablado antes, totalmente de acuerdo. Creo que uno de los problemas grandes que hay es que el profesorado muchas veces no pasa por otra experiencia que no sean únicamente las del ámbito educativo, ¿no? En mi caso, yo he estado trabajando en fábricas y se aprende mucho enroscando tornillos 8 horas, ¿no? Experimentándolo, no sabiendo lo que es la explotación laboral, sino sufriéndola, ¿no? Esa es una reflexión, por un lado. Por otro lado, creo que el oficio de profesor es uno realmente difícil. Yo lo creo que es uno muy difícil porque creo que para enseñar sobre solidaridad hay que ser solidario. Para enseñar conocimiento sobre libertad tiene que sentirse una persona libre, ¿no? Para hablar sobre que tengan empatía, sensibilidad, los alumnos tenemos que ser los primeros en ser empáticos y sensibles, ¿no? Entonces, eso de predicar con el ejemplo es algo realmente difícil que todo el mundo creo que debemos que analizarnos, ¿no?, como profesores. Y ahora la pregunta, perdón por el rollo, es que una reflexión. Yo veo que hoy en día creo que las escuelas están cerradas a la sociedad, pero ya no solo la estructura en sí, sino físicamente y todo. En cuanto a muros, en cuanto a se cierran, o sea, creo que tenemos una diversidad cultural como nunca la ha habido, la inmigración, no se aprovecha, no se lleva a que expliquen la vida, las culturas que hay en otros países. Tenemos a la gente mayor que sufrió una guerra civil, una dictadura, no se llevan esas voces a que hablen. Tenemos fontaneros, carpinteros, mucha gente. La escuela debería estar abierta a la sociedad y creo que ahora mismo se encuentra cerrada, se encuentra hermética, debería estar mucho más abierta y debería haber un flujo mucho más constante con asociaciones de vecinos. Bueno, es una reflexión que hago. ¿Qué les parece a ustedes, ¿no?, sobre esto? Mi reflexión es que creo que está cerrada la sociedad, si no debería de cambiar y de estar de puertas abiertas hacia afuera. Bé, jo comparteixo una part del que dius tu, però no només és si de cas l'escola, és que la nostra societat cada vegada es va tancant més perquè, per una cosa que a mi em sembla que he dit abans, perquè vivim en un món on hi ha molta inseguretat i la inseguretat genera por i genera necessitat de protegir-se i de tancar-se. I possiblement això sigui un error. Possiblement sigui un error. Però jo crec que això és una de les coses que ho explica. Vivim en una societat, vull dir, amb por al futur, amb por al que vindrà, sense un sentit gaire clar del que estem fent, i això, en lloc de generar propostes imaginatives d'obrir-nos cap als altres... Ara bé, si l'escola està més o menys tancada, home, jo conec experiències d'escola que fan... Clar, és que com sempre és allò que diem, no? Les escoles n'hi ha moltes, jo et podria dir experiències d'escoles que estan fent un treball interessantíssim a nivell de barri, amb els contractes aquells que fan de tallers, que estan molt oberts. Ara hi ha escoles que no, hi ha escoles que estan encara molt, molt tancades. Però jo crec que és un mal general. No se't sentirà. Perdó, ja vinc.
És que entrarem en un debat que no clar. Estic d'acord que sí que hi ha experiències molt, molt interessants, no? I molt positives, però vull dir que en general crec que la política educativa no es reflexa, no es té en compte tot això, no? Que hauria d'estar, hauria de ser una cosa establerta com algo normal, no? No, no experiències aïllades sempre, hi ha experiències molt interessants, no? Però que, crec que en general no estem traient partit de tot això, que crec que és molt, no? Estem perdent una font molt, molt rica de sabidoria en quant a la emigració, en quant a això, a oficis, la gent gran, tot això no s'està aprofitant, no? Crec, és una reflexió, no sé. A veure, allà, altra pregunta de la Dolors. Som l'olla. Per la xarxa que deia que s'hi han referit una mica abans, però pot ser bo fins i tot ara que estem a punt per acabar, com pujar l'autoestima dels mestres per compensar la baixada de sou i la situació actual. Jo crec perdoneu, però jo no sóc mestra d'escola ni primària ni secundària, he estat essencialment en altres àmbits, però l'autoestima dels mestres està més alta que la d'altres col·lectius, el nostre, per exemple, o el dels polítics, que com sabeu estan en una situació molt complicada des del punt de vista de la percepció social. Vull dir, com els percep la gent? Si mireu els problemes que avalua el ciutadà quan li preguntes quines coses t'amoïnen, una de les coses que diu no són els mestres, les escoles, el sistema educatiu. Per tant, l'autoestima del sistema és alta perquè les coses van bé. Jo crec que no heu d'estar excessivament preocupats. I, és més, aquest programa és la solució a qualsevol perill de l'autoestima. Aprofito per dir-vos que heu de veure cada... No, parlo seriosament, vull dir, no, a vegades entrem en espirals autonegatives i sou una de les professions que té la feina més maca, com es va poder veure ahir, i que rebeu els ulls dels nens, que això és el millor que pot tornar-vos cada dia. Jo no els tinc. Jo quan arribo a casa dorm, pràcticament. Que és no saps habitual. La sort que tens. Oh. No. No sempre, no sempre dorm. Diu, mama, has fet les retallades? La Dolors, a veure, o deia res el Jaume? Bé, la Dolors en formula una altra. A veure, jo volia preguntar, en un món on cada dia creix més tot el que és l'educació no formal, i els que són pares o tens fills adolescents et diuen que aprenen moltes coses a fora de l'escola, com i on ens hem de situar els mestres a dins d'aquest context? Hi ha qui diu que el 2040 potser l'escola ja no existirem. Jo penso que sí. Jo també voldria preguntar, a dins d'aquest context de tot plegat, quines són aquelles actituds o aquells trets, o què ha d'impartir un mestre perquè no sigui substituïble. Jo penso que no és substituïble, però no sé, Jaume Cel, a veure. Jaume Cel, l'has deixat en aquell moment. Jaume Cel ara enyora la companyia del seu amic Juli Palau perquè les respostes complexes sempre les dona ell i jo contesto les dels monosíl·labs. Però això ho podrem arreglar, Jo només vull dir, abans que en Juli... No, no, que en Juli... M'està fent tota l'estona així, ja vull parlar. Jo només vull dir-te una cosa. Lo de l'any 2040, una cosa que a mi també em pot fer por és que no que l'escola hagi canviat, poc o molt, sinó que encara mantinguem moltes coses que són del segle XIX. Això és la... O sigui, si jo em poso pessimista, penso, la feina potser no serà el dir, ostres, quina és la nostra funció en una societat, per exemple, que és veritat que el nen s'educa en molts més àmbits que no és la família i l'escola, com podia passar fa uns anys enrere, sinó que encara es mantinguin en moltes escoles
situacions que són del segle XIX o del XX, com per exemple organitzacions escolars, com per exemple horaris tancats, com per exemple espais delimitats, com per exemple intercomunicació entre nens, com encara que l'escola sigui doncs, els nens nascuts entre, no, o que acabin totes a les 12 perquè és l'hora de l'Àngelus. M'entens? Em fa aquesta por, però ara en Juli em sembla que volia parlar. Sí, sí. En Juli té la paraula. D'entrada, felicitar-vos per l'estona que ens heu fet passar i que ens esteu fent passar. I abans de, no de respondre, perquè evidentment no em toca a mi, però hi ha una qüestió que la veritat és que discrepo, eh? És a dir, plantejaré una pregunta també. A mi em sembla que la intel·ligència no és bondat. I em sembla també que no caminem cap a la bondat. I em sembla més bé que no hi ha persones que siguin essencialment bones. I tampoc no m'interessa massa que hi hagi persones essencialment bones. Em sembla que hi ha actes de bondat amb els quals convivim, no persones essencialment bones. En aquest sentit, jo, per exemple, avui m'he llevat en un món, on Jaume deia un món que és realment complex, clar, jo el primer que he escoltat avui a la ràdio és que hi ha un carrer a Madrid que es dirà Fraga Iribarne. I començo el dia així i l'acabo en un acte que jo veig un acte de resistència. I a mi em sembla que educar té molt a veure amb resistència. I amb resistència per crear actes de bondat en aquest món que jo no veig que camini cap a la bondat. I resistència avui vol dir no a la banalització del pensament i no a la humiliació. Jo no sé si a l'any 2040 hi haurà escoles, però mentre hi hagi algú que lluiti contra la banalització del pensament i contra la humiliació, hi haurà un mestre. Tenint en compte, heu dit sovint aquí que els mestres resolen. El mestre no resol res. Absolutament res. El mestre senzillament és una persona que està disposada constantment a donar respostes, no a resoldre. No és el mateix l'actitud de donar resposta que de resoldre. Hi ha moltes coses, moltes, que un mestre no pot resoldre. Si eduquem un mestre dient has de resoldre el que et trobes a classe, el farem un professional frustrat. L'hem d'educar dient has de tenir l'actitud contínuament de donar resposta. I de donar resposta a problemes d'una gran complexitat, de famílies, d'alumnes, socials. Donem resposta a tot això. I donem resposta a molts temes davant dels quals no hi ha articulat un discurs que sigui capaç de fer-hi front. I li estan donant, estan construint aquest discurs molts centres de secundària, molts centres de llars d'infants, molts centres de primària, li estan donant resposta cada dia, estan construint aquest discurs. Aquesta és una de les raons perquè trobo que donar la veu als mestres avui no és per saber només què passa, és perquè són un dels col·lectius que estan ajudant a construir socialment discurs davant dels problemes complexos que socialment estem vivint. Jo aquell matí en Juli m'ha trucat i m'ha dit què dic. Dic, digues això. Bé, no sé si aquí queden més mans aixecades, però en tot cas ja passen de les 8, ens hi hem posat a les 6, hi ha moltes més intervencions des de la xarxa, n'hi ha algunes que ja ho diem ara, que surten molt amb la situació laboral actual, en la qual nosaltres, en la mesura del possible, voldríem en el conjunt dels debats no entrar-hi massa, i ho entendreu, perquè és que si no ens enfumaríem en un embolic que no ens sortiríem del que es pretén. Ho dic perquè anirem parlant temes una mica fent com si, en fi, poder la fracatiu, la seva família, escola i de tot de temes que s'aniran veient en els programes i, en fi,
Vindran temps millors. Vindran temps millors. I certament, com deia la Mònica, la sèrie d'ahir fa pujar els ànims a tothom, eh? I això també s'ha d'aprofitar, què coi? Bé, moltes gràcies a tots per venir, moltíssimes gràcies als que... Estem molt contents i reiterem la felicitació a TV3. Us convidem a seguir els debats. Si voleu venir de gira turística per Catalunya, cada dimecres n'hi ha un. Si els voleu seguir per internet també, ara el Juan Carlos, que és el que està fent l'streaming, ens passava un missatge que a punt d'acabar havien passat més de 600 persones connectades, que quedem sorpresos. Us convidem a fer-ho conèixer tot plegat, a dir-ho als col·legues, als amics, als pares, i com deia abans l'Ismael, es pretén de tot plegat acabar-ne fent alguna publicació, alguna cosa que quedi, i esteu convidats a participar-hi. Res més i ens anem seguint. Adéu-siau.